Hola a tots i a totes. Sumari del programa. Avui, ja amb el bon temps, què voleu que us expliqui? Doncs que tindrem un cantant de cobla. Que tindrem teatre, una de les formacions més laurevianes del món. Gestada en aquesta parròquia, desenvolupada en aquesta parròquia i amb grans èxits conreats en aquesta parròquia. Quan deia un cantant de cobla, era un cantant de cobla no qualsevol, no. És parent de Manolo Escobar. A part d'això, és perruquer, o sigui que ha pres el pèl gairebé a tota la gent de la parròquia. I entremig de tot això, una agenda d'activitats tan farcideta, que si no, no seria Sant Julià. Apa, cordeu-vos els cinturons que despeguem. Comença l'Aurelianament. L'entrevista d'avui serà una entrevista mig laurediana, mig andalusa. Doncs el nostre convidat d'avui s'ha de dir que és lauredià d'adopció, però andalús de naixement. És un personatge ben conegut a l'Aurèdia, ja sigui a la seva perruqueria o bé cantant cobla, perquè és un home complet, és un artista, com la copa d'un pino, que diuen a la seva terra, no? Con ese ángel, amb aquell esperit, no? Com només ell sap fer, perquè davant d'un auditori tan integrat com sempre canta davant d'auditoris absolutament entregats. Té fans allà on va. I això ho anirem descobrint avui. Però també s'ha de dir que és president de l'Associació Sociocultural a l'Àndalus, d'aquí d'Andorra, i un dels artífecs de la Fira d'Abril, o de la Fira de Primavera, aquí a l'Aurèdia. Aquella fira que apropa Andalusia a Sant Julià i Sant Julià cap a Andalusia, aquell intercanvi multicultural, no? Estic parlant, com molts us haureu imaginat quan hem parlat de que també prenia el pèl a la gent del país, del Francisco Amat. Hola. Hola una altra vegada, Francisco, com estàs? Hola, muy bien, muy contento de estar aquí contigo. El plaer és tot meu, eh? S'ha de dir que jo tenia ja ganes de tenir-te tranquil·lament, sense presses. Tenim mitja hora pel davant per poder parlar de la teva vida, dels teus miracles, sí. De tot el que vulguis. De lo que tu quieras. Però jo et demanaré que igual una miqueta de cobla sí que et faig cantar. Vale, pues venga, va. Sí, també? Eso está hecho, sí. Oh, així dona gust, eh? Convidar-se així dona gust, eh? La garganta está del fin de semana, que ya sabes que hemos tenido un fin de semana bastante ocupadito. Está d'aquello de calentita. Sí, hem llegit declaracions. Però algo saldrà. Hem llegit declaracions del president de l'Andalus dient que ha sigut potser la edició que ha tingut més gent, sí. La Fira d'Abril, la Fira de Primavera, sí, aquí éxito. A Sant Julià. Eh? Un éxito bestial. Además, una pasada de bien. Muy bien. Ha habido alguna cosita, pues bueno, en el sentido del espacio, que no podíamos controlar la cantidad de gente que ha venido y claro, lógicamente, pues hubo gente que lo siento muchísimo. Yo pido disculpas a toda aquella gente que no pudo disfrutar de la fiesta, però és que l'espai no lo permetia. Clasques, a vegades els espais estan pensats per un nombre de gent determinat, claro. I quan això surt una mica de lo que s'esperava, ja cap a bé, o sigui, més gent de la que s'esperava, llavors passa el que passa. No? De todas formas, te tengo que decir que ya, habiendo terminado la feria, ya estamos planificando para treballar el año a la propera, viene. Ya. Sí, claro. Sí. Planificando ya para el año que viene a ver un sitio más grande, con más acogida. Tu tranquil, que ja t'estiraré de la llengua. Eh? Venga, va. Tu no marxes avui de l'entrevista, sí. Primer, sense cantar, sí. I segon, sense explicar-nos alguna de les novetats que potser tindrem a la Fira d'Abril 2016. Pues hay alguna ya sí? Pensada, sí. Doncs va, diguem-la ya. Sí, ya te lo digo así. Sí, ya, venga, va. Pues mira, dentro de todo lo que hemos hecho este año, como son concursos de sevillana, como son talleres de sevillanas también, gratuito todo para la gente, la entrada gratuita también al recinto, uh-huh. Las actuaciones que hay, el cante, que yo también me encargo de ello. También queremos el año que viene una novedad, y esa novedad será el hacer, porque lo vamos a montar nosotros, un documental de pueblos de Andalucía, donde la gente podrá venir a lo que es el cine, de aquí, del Centro Cultural Lauredía, sí. Podrán venir a pasar una hora, hora y media aproximadamente, pues bueno, disfrutando de un documental, pues donde hablarán de todos los de todo lo que abarca, digamos, Andalucía. Pueblecitos de Andalucía, tanto de su cultura, su sistema de vida, su gente, su gastronomía. Gastronomía. Es que eso no lo han olvidado mai, ¿eh? Iba a decir su comida, sí. Pero su gastronomía. Entonces, pues de todo esto se
tratará en el documental. Molt bona pensada. Sí, y entonces pensamos que sería una cosa que hay mucha gente que le haría mucha ilusión. Segur. Y queremos también introducirlo ahí. Molt bé. Eso sería una de las novedades, que ya la adelanto. Molt bé. Anirem avançant alguna més. Eso. Diguem-ho així. Així mantindrem, com es diu, l'estat de tensió continu. Sí, sí, la intriga, la intriga. La intriga, allò, el suspens, que no falli, no? Escolta, tu ets sevillano, eh que sí? No, yo soy de Almería. Ah, no ets sevillano? No. Ah, jo anava a dir, Sevilla tiene un color especial? No, clar, no, tu què has de dir? En Almería hay un color almeriense? Especial también, vale. como ciudad andaluza que es, pero soy de Almería, concretamente de Ejido, de molt la bé. Provincia. És veritat, m'ho vas dir un dia, tens sí. raó, tens raó. És veritat, sí, sí, soy de Ejido, de Santa María del Águila. Molt bé, molt bé, molt bé. Y la provincia de Almería. I quan arriba el Francisco Amat a Andorra? Perquè clar, de Ejido a Sant Julià... Ya una estoneta. Sí, lo que pasa es que yo tenía familia, tenía porque tengo familia todavía en Andorra, pero tenía mi tía y mi tío que vivían aquí y ellos se tiraron muchísimos años viviendo en Andorra. Entonces te puedo hablar de, se han tirado aquí en Andorra 40 y pico años. Sí, casi re. Mucho. Y cómo estaban ellos, pues yo decidí en un momento pues que quería venir a Andorra de vacaciones y que venía a casa de mis tíos y bueno, y a disfrutar de Andorra, de la nieve, del país. Allí en Almería no tenemos mucha nieve, No, me consta. Y entonces pues fue cuando decidí de venir de vacaciones. Teniu Sierra Nevada, pero no es lo mateix. Sí, está, bueno, está a 2 horitas y sí. algo de allí de mi pueblo. Pero está más a prop que Sant Julià. Por supuesto. Sí, más a prop que Sant Julià, segur, segur. Y fue entonces cuando decidí de venir de vacaciones y conocer Andorra, ya tenía mis primos, ya eran grandes. Y salía con ellos por la noche y eso, y bueno, me pasé unas vacaciones estupendísimas. Conocí mogollón de gente. Y decidí de volver a Andorra pues al cabo de 2 años. Pues al cabo de 2 años. Pues, Almería de pues. Almería. Es que no perd l'accent aquest senyor. No. Al cabo de 2 años. Y parlo català, també. Mira, jo recordo, mira, ara t'interrompiré i ara seguirem parlant de quan arribes aquí amb els teus tiets i així, però jo recordo que vaig riure moltíssim a Màlaga, però Màlaga capital, sí. Una vegada que vaig anar a... Bueno, m'estava passant... Anava a la boda d'un molt bon amic meu, es casava un amic meu, i vaig estar, pues, bueno, allò que aprofites i te'n vas 4 o 5 dies a Màlaga, no? Em vaig quedar amb un temps estupendo, en ple estiu, i recordo que em vaig anar a la platja, i clar, entre per les nits, que si un finito, que si una tapita, que si una canyita, i anàvem a dormir a les tantes, i pel matí cap a la platja, i jo sóc com els guiris, perquè jo em foto la planxa i ja li pots donar volta i volta, perquè em quedo rostit, ojo. Però com els anglesos de bueno, sí, anglès pur, no? Sí, sí. I els d'Escaldes van tenir la pell com els anglesos, però molt blanc, i llavors em cremava sempre, i llavors em va agafar mal de cap, de tan sol, i em vaig anar a la farmàcia que hi tenia al costat d'on estava jo allotjat. I entro, estava així la farmàcia. Com estava la farmàcia? A barrotar, no? A barrotar. Total, que entro a la farmàcia i dic jo, buenas tardes, ¿me podrían dar una caja de aspirines de 500 miligramos, por favor? I des del fons del magatzem sento, oh, que fino! Por las heces, per traduir, o sigui, per posar els plurals, no? Sí, sí, sí. No sé cuánto año... Año. No, ¿cuántos años? ¿Cuánto año? I el dia les ceses, tothom allà diu, ojo, que fino, no? Sí. I em va quedar gravat. Des de llavors intento no dir-les, no? Quan que nosotros, precisamente, en el pueblo, cuando oímos a alguien hablar, que habla con la S, claro. Pues decimos, uy, qué fino habla, ¿eh? Sí, sí, sí. Qué fino, mira. Sí, como diguen, no es andaluz. No, este es de fuera porque sí. Habla fino. Sí, sí, habla fino. Ja está bé, ¿eh? Una cosa molt fina i molt bona que és el fino que teniu allà, ¿eh? El fino sí que està molt bo, ¿eh? El fino un puntazo, ¿eh? Hombre, mare meva, ¿eh? Estàvem parlant de que vens aquí, tens els teus tiets aquí, sí. I llavors t'agradava esquiar, t'agradava, i et vas dir, jo em quedo a viure. Sí. La cosa era que, bueno, tenía 23 años en aquel momento. Yo llegué en el 91 aquí en Andorra y tenía 23 años, tenía toda la vida por delante, muchas inquietudes porque yo decía, bueno, yo soy en el sentido de la cabeza, de darle mucha vuelta a la cabeza, siempre he pensado, ¿y me voy a quedar toda la vida aquí? ¿Y tengo que hacer todo esto aquí nada más que trabajando en invernadero y trabajando? ¡Ay! Pues un trabajo muy digno, pero yo no quiero, ¿sabes? Y yo quería otra cosa. Diferente, hay gente que se conforma, yo no me conformaba. Y entonces decidí que bueno, que aquí en Andorra pues había otro sistema, otra forma de vida, la gente se dedicaba a otras cosas que no eran invernaderos. Y decidí que me quedaba. Y mi tía, pues la mujer, vamos, como mi madre, Francisco, esta es tu casa, aquí tienes tu casa, te puedes quedar aquí con nosotros, no hay ningún problema. Y así empecé. Así empecé y empecé trabajando en la farmacia central. Mira, hablando de farmacias, pues la farmacia central con el Jaume Martí, uh-huh. Él me abrió las puertas de su casa y empecé trabajando con ellos
Y luego fue cuando gente que me conocía y mi tía, que también iba diciendo, pues Francisco estuvo haciendo danza y estuvo aprendiendo a bailar y él también enseña, pues gente que me llamó por teléfono, oye, ¿tú nos enseñarías a bailar y tal? Y empecé así las clases de sevillanas también. Me tiré un montón de años haciendo clases de sevillana, claro. Enseñé a un montón de gente que pasaron por allí por las clases. Y luego fue cuando decidí de, pues que yo quería ser peluquero. Pues sí, un trabajo que lo puedo tener durante muchos años. Uh-huh. Y yo ya te digo, con mis pensamientos que no paraban. Sí, no, ya ves, ya ves, ya ves. No para, ve, ya no ve, para nunca. Sí, sí. Y pues me voy a hacer peluquero, porque mira, si algún día no puedo con el baile porque me duelen los huesos o lo que sea, pues tiraré con la peluquería. Y hoy en día soy peluquero. ¿Y cuántos años hace? ¿Cuántos años fa que estás? Pues son ya unos 18 años de peluquero. Casi re. O sigui, es pot dir que expresa el pèl a tota la parròquia. Ui, tanto. A mi no, jo no soc client. I más, porque viene gente de muchos sitios que no son de aquí de la parròquia. Però jo no soc client potencial, ja ho has vist. També lo seria, no te creas. També. Un pelo así cortito també s'arregla i se queda muy... Sí? Sí, sí. Oh, mira, ens haurem d'apuntar llavors, eh? Jo només aniré si cantes una mica de copla. Jo en la peluqueria canto copla. Tu li cantes als clients? Sí, sí, sí. En serio? Además, es que mis clientas, esto que lo verán seguramente... Per això ho tens així, per això ho tens així. Esto que lo verán ellas seguramente. Pues que lo verán, ellas saben que no estoy diciendo ninguna mentira. Y sí, que hay veces que estamos allí concentrados con los peinados, las mechas, el color, no sé qué. Francisco, cantanos algo y eso está hecho ahora mismo. Pam, pam, pam. Pam, ya está. Y allí liamos el tablao. Estoy seguro que te volía preguntar, ¿eh? Porque eso que digo, no, es cantar y siempre la broma típica y tópica. Tú cantas a la ducha. Eso ya está, ya me niego a preguntar, ¿no? Ya no, ya no. Pero dius, tenim perruqueria, tu cantes a la perruqueria i ara sí, m'ha quedat sí, molt sí, clar. Sí, sí, además es cierto, sí, sí. Además es que lo que estoy diciendo ya te digo, lo pueden asegurar y confirmar las clientas que tengo. No, no, i tant. Un dia trobarem el cap allà, anirem a fer una... Com es diu a les teves clientes i direm, què? Com us tracta aquí el cantant, eh? De copla, com us tracta? Tengo mi carácter, eh? Sí, hombre, ya me imagino. Que tengo, ya me imagino. Tengo mi carácter. Ahora callar que no se canta, eh? I s'ha acabat. No, eso tampoco, ¿no? Pero tengo mis puntos. Sí, clar, és normal, és sí, normal, sí. No, Déu-n'hi-do, eh? Escolta, diuen que en una perruqueria s'escolta de tot. Sí. És veritat que t'has enterat de moltes coses de la parròquia no, a la perruqueria? No, porque te voy a decir una cosa. Te enteras, pero es lo mínimo, bueno, yo por lo menos hablo yo en particular, de que nosotros nos reímos mucho, pero hablamos de nosotros mismos. Vale. Y esto, si me están cuando me escuchen, cuando me escuchen las clientas, también sabrán que es cierto. Porque además tocamos todos los temas. Se habla de los maridos, se habla de ellas, se habla de los niños, se habla... Pero son temas de las que están allí, la verdad. No de otras. No. Sí. Y sí que te puedo decir que alguna vez sí que ha salido algún comentario. En una peluquería sale. Pero también hay veces que he dicho, bueno, cambiamos el tema, venga, vamos a hablar de otra cosa y... Os canto alguna coseta, sí, ¿eh? Ya, y he cortado un poquito el este, sí, y venga, hablamos de otra cosa y tal y cual, venga, va, que... Es verdad que diuen que sí, ¿eh? A las perruquerías no, y a los no bars, gusta, no me gusta eso. Un se entera de todo lo que es cou a la parroquia. Sí, no, no me gusta. Porque la gente a vegades, lo que diguem, no, y no a vegades porque tú diguin a tú, sino entre dos clientes, por ejemplo, ¿no? Que sí, están parlant y vas quedando allá, que es diu amb la copla, ¿no? Sí. Te vas quedando amb la copla. Y a vegades t'enteres de coses que no... que els periodistes no ens enterem. Ja. Però saps què me passa? Que jo no soy muy curioso en ese sentido. No soy... Yo soy chafarderillo. A mí me gusta también enterarme de las cosas. Pero no me gusta enterarme del mal ajeno. ¿Sabes? Entonces sí que me gusta enterarme de... Ah, pues se hace esto en tal sitio. Ah, pues no sé qué. Pues fulana que va a hacer no sé qué y tal y cual. Bien. Però no, quan hi ha tercers... No, del mal ajeno sí, no me gusta tampoco, ¿sabes? Entonces me da como un poco de cosa. ¿Quants anys fa que neix aquesta passió per cantar? Pues que ha sido siempre, siempre. Tota la vida. Toda la vida. Mi madre ha sido muy cantadora, pero nunca delante de un público. Mi madre ha sido muy cantadora, lavando la ropa, fregando los platos, haciendo las labores de la casa. Y claro, mi madre tenía la costumbre de, por las tardes, cuando ya refrescaba en el patio de casa, que ya hacía sombrita, pues ella se ponía a lavar su ropa y tal, y para que nosotros nos comiéramos la merienda y ella tenernos vigilados... A cantar. Pues se ponía a cantar. Y como nos gustaba tanto, pues nos sentábamos ya en las escaleritas de la terraza. Mamá, cántame esta. Mamá, ¿y aquella que cantabas que no sé qué? Y mi madre cantaba por Marifé, por Estellita Castro, por Concha Piquer, por la que fuera. Ella las canciones, igual no se las sabía entera, pero el trozo que se sabía lo cantaba muy bien. Sí. Y nosotros pues nos quedábamos ahí encantados escuchándola. Y terminábamos la merienda, sí, ella se quedaba tranquila y todo el mundo a disfrutar. Entonces, de siempre me ha venido ese gusto por el cante. Claro. Mi padre, lo has viscut a casa, claro. Sí, mi padre, por ejemplo, no cantaba. Mi padre tenía una voz muy bonita, pero nunca cantaba. Si cantaba solo en el coche, no lo sé, ¿eh? Pero nunca lo escuché cantar. No había constancia, no. Sí. Pero siempre llevaba, pues, cassette, que en aquel sí, momento era el cassette, sí, de Manolo Escobar, de Rafael Farina, de Luis Lucena, de sí, sí, cantantes, pues, de la época. Uh-huh.
y íbamos de viaje y toda aquella, es que no era mi padre solo, es que yo me parece que los padres de muchísimos niños, incluso de gente aquí que sí. vive en Andorra, que me lo ha comentado, que ellos viajaban con esos cantantes en su sí. coche, que era una cosa que sí. eran pues tan normal. Entonces, como ya nos viene también de la familia, de la, la gente, mi familia también han sido muy, muy cantarines, mi abuelo cantaba en los bailes, mi otro abuelo que tocaba la guitarra. Sí, son ya generación. Sí, ya, sí, Manolo Escobar es familia de mi padre también. ¿También? Sí, sí. Quina gràcia. Por parte de mi padre es familia Manolo Escobar. I ara ellos... entenc per què aquests homenatges a Manolo Escobar també. Sí, aparte porque me gusta I que participes, no? També. Sí, sí, aparte sí. porque me gusta muchísimo y aunque no fuera familia de él, gustándome como me gusta, se lo haría igualmente. Sí. Sí. Pero ya te digo, pues no ha gustado todo este tema del cante siempre, pero al llegar a Andorra y, bueno, introducirme o meterme en coro en una asociación, que entonces no era asociación, era solamente uh-huh. un coro rociero que se dedicaba a hacer uh-huh. las misas de Mary Chain. Sí, sí. Pues aquello que celebran las fiestas y alguien que te escucha cantar, Francisco, cántate algo, pues mira, que voy a cantar esto, que voy a cantar un fandango, que voy a... y va haciendo. Uh-huh. Y un día pues se presenta la historia de que conoces gente que te proporciona las bases, los playbacks para poder tú poner la voz. Uh-huh. Y bueno, y ahí surge la esa de que, ¿por qué no? Pues sí, me gusta y pues voy a empezar a trabajarlo, ¿por qué? Y entonces me cojo un profesor de canto también que me enseñe el tema de respiraciones, uh-huh. de colocación de la voz, Guillermo, que tenía sus clases aquí en la SEU. Uh-huh. Lo que pasa es que él es profesor de lírico y a mí, claro, me gusta la copla, entonces son colocaciones diferentes, pero la base es la misma. Uh-huh. O sea que, y nada, pues ahí entro yo en el tema de cantar, y me empieza a escuchar gente, me llaman a sus pueblos, a sus asociaciones a sí, cantar. Sí, fiestas puntuals, això, perquè vagis a cantar. I així empieza. I comença la trajectòria internacional aquí del así Francisco, sí, sí. que porta la copla allà on va. Yo no? Sí, a todos. Ell on va porta la copla, no? Me han dicho muchas veces, ¿por qué no canta otro tipo de tema o otro tipo de género? Pues porque me gusta la copla. Sí, però és curiós, perquè la gent que està especialitzada en copla sí. no deixen la copla ni que els matin, no? No. I s'ha de dir que les lletres de les coples, algunes, són allò, però purs drames, eh? Però una passada. Perquè jo recordo aquella, el romance de la reina Mercedes, allò. Una dàlia cuidava Sevilla en el parque de los Montpensier. Sí, ja sí. comença així, la pobra es va morint, i no s'acaba mai allò. Dius, sí, bueno, sí, sí. tota la vida aquí, un dia ho vaig fer amb un playback, que vam riure molt amb un programa. I lo buenísimo sí. es que te cuentan una historia de una vida que además tú la visualizas, porque sí. es que tú visualizas esa historia sí. cuando te cantan sí. y te lo hacen, que te lo crees. Ho fan viure, no? Allò, sí. Tú visualizas la vida de esa persona entera sí. en una canción de tres sí. minutos. Sí. O sea que... sí, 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 sí. Però és allò que dius, uns drames, altres amors no correspostos, no? Sí. Allò, hi ha una mica de tot, eh? Hay de muy alegres también. Sí, també. Y de cachonda. Y... Francisco Alegre y Olé. Sí, no? Soltera yo no me quedo. Mira, esa chulísima. sí, sí. No, si al final... Hay de muy chula, muy sí. chula en el sentido de divertida, de... Hablan de pues, son como un poquito de, también como en broma, ¿no? Sí. Que tienen su lado sí. picaresco, gracioso. Sí, sí. I que també passa que hi ha coples, encara que aquí a Andorra no es conegui massa la copla, sempre hi ha gent que evidentment els agrada, no? Sí. Però no és majoritari. I ara gràcies a aquest intercanvi més multicultural amb, sí. amb la Fira d'Andalusia, amb la Fira de que ara venen els productes en alguns supermercats d'aquí del país, venen productes purament sabores del sur, no? Allò, venen purament protagonistes gastronòmics de la teva terra, no? Eso. També que es donen a conèixer. És curiós perquè a vegades una copla l'associes puntualment a un cantant o a una cantant. Sí. Aquesta és seva. Quan parlaves de la Zarzamora era Lola Flores, no? Sí. Quan parlaves de com una ola, encara que no sigui ben bé una copla, però era Rocío Jurado, no? I vas posant-li nom i cognoms a algunes sí. coples, no? Sí. I això és bonic, no? O sigui, et dona aquell segell que imprimeix cada cantant, no? Eso. Llavors els que després la canten o al seu estil o intenten donar-li el mateix estil que els seus quasi pares, no? Exactament. Que és lo bonic, no? Aquí està veient, no? Mentrestant anem veient aquí imatges d'actuacions teves, no? Sí. Al món de la copla, però recordes la teva primera actuació? En públic, eh? Ja sèria. Sí. Pues yo te digo que la primera actuación que yo tuve, yo creo que fue, si no me equivoco, en Manresa. ¿Sí? Sí. Sí, sí, porque aquí había hecho alguna cosita en la asociación. A ver, era público también, pero eran los socios, que era como sí. mi familia, porque sí. yo los considero como tratamos tanto. Como estar a casa, sí. Exactamente, sí. es como estar en tu casa. Pero actuaciones así en público en Manresa. Uh-huh. En Manresa, sí. ¿Y recuerdas que vas a cantar aquel día?
Pues no, no te puedo decir, porque no. Como he ido haciendo un repertorio, sí, cada vez he metido canciones, seguramente en aquel momento pues haría canciones como canciones de Manolo Escobar. Segurament. Sí, és que... Tots els cantants teniu com un fetitxe, no? Podríem dir com una... com la cançó, no una cançó, la cançó, no? Sí. La gent que li agradava molt Rocío Jurado, mira que n'havia cantat de tot, no? Rocío Jurado, però per exemple, tothom se'n recordava no de la saeta, sinó que se'n recordava com una ola, per sí, exemple, no? Lola Flores cantava molt, però tothom se'n recordava de la zarzamora, no? Quina és la teva cançó? Pues yo te lo digo, y lo digo sin ninguna duda, en el último minuto. En el último minuto? Sí. T'atreviries a cantar una mica així a capella, una mica? Sí. Sí? Sí, sí. Doncs mira, aquesta càmera que tens aquí al davant és teva. I el públic de Sant Julià encara més. Yo andaba navegando por los 30 sin el amor que tanto deseaba y entre mis labios triste y más silenta una rosa sin tallo se quemaba. Con desesperación buscaba, buscaba dueña y soñaba en la cárcel de unos brazos, de unos brazos. Pero me despertaba de mi sueño, con el alma sin voz, hecha a pedazo, hecha a pedazo. Y de pronto, en el último minuto, a punto de vestir de negro luto, te vi llegar. Feliz un mediodía y el otoño sin rosas de mi espera se convirtió en florida primavera cuando se unió tu boca con la mía. Tu boca con la mía. Tu boca con la mía, tu boca con la mía, con la mía. Molt bé, eh? Muchas gracias. En l'últim minut ens has fet patir, perquè dic jo, ha de cantar, ha de cantar, ha de cantar. Veus el que dèiem? Aquells drames, drames... ¡Ay! Pero esta canción es un drama. La alma que se rompe a trozos, allá, ¿sabes? Porque nosotros, bueno, yo cuando nosotros, los que nos gusta la copla, escudriñamos dentro sí, de la copla sí, y le buscamos el significado. Yo pienso que es muy importante a la hora de cantar algo que tú sepas lo que estás cantando. Entonces, en esta canción se tiene que visualizar, la persona que te escucha tiene que visualizar la historia de alguien que lleva mucho tiempo solo. Y el drama horroroso. Y que llega a los 30 años y está solo. Sí. Y cuando ya pensaba, se daba casi por vencido y que no iba a encontrar el amor de su vida, lo ve venir. Y en cuanto lo ve, sabe que aquella persona es la persona que él quiere para él. ¿Sabe? Entonces, eso es, pienso que es como comunicarlo, que la gente que te escucha lo tiene que ver. Sí, sí. Y es un drama, sí, pero es un drama de felicidad, porque ha encontrado el amor de su vida. Es cert que las coplas es curioso porque pasan las generaciones. Mira, tú eres una persona jove, eres un cantante jove, pero... gent com el teu pare, o la teva mare, o com el teu avi, que ja cantaven sí, i que ja tocaven la guitarra, que ja... sí. I segur que a vegades molts d'ells ja cantaven cançons gairebé les mateixes. Sí. Com és curiós, com evoluciona la vida, com evoluciona el món, com evoluciona tot, però aquestes cançons segueixen tenint els mateixos seguidors, sí, el mateix esperit, la mateixa ànima i el mateix missatge, no? I ja parlem de tres generacions. No, algunas de estas son tres generaciones y más incluso, ¿no? Nos quedaríamos alucinados de ver la gente jovencita, niños que cantan y sí, que sí, cantan. Ho veiem en aquests programes de canals, per exemple, espanyols, no? Sí, sí, que sí, fan sí, talents, no? Que descobreixen talents i veus sí, aquestes nenes, 4, 3 anys
y ya vayan y dius, y con un sentimiento y una cosa que le ponen, que dicen, lo está viviendo. Es curioso, ¿eh? Y Angélico, con 5 años que tiene esta niña, ¿cómo va a sentir ella el dolor de una pérdida, de un amor, de un...? Pero lo viven con un arraigo y con un coraje y con un corazón que le ponen. Que... Yo siempre lo digo, ¿eh? Que estas son proyectos de folclórica. Sí, sí. Porque son ya folclóricas de 3 años, ¿no? Muñequitas de aquellas que se ponían encima de la tele. Sí, tal cual, ¿eh? Escolta, ¿quin artista admires per sobre d'altres? Bueno, esto, a ver... Es complicado. Es complicado, responder. Porque no quiere uno tampoco... Pues di un par. Mira, Miguel Poveda. Ajá. Lo adoro a Miguel Poveda. Uh-huh. Por su capacidad de invención, por su capacidad de expresión, por su manera de comunicar lo que canta. Alucinante. Miguel Poveda, Isabel Pantoja, aparte de su vida, que no me importa en absoluto, para mí ha sido una artista buenísima, uh-huh. y Rocío Jurado también con ella. Y bueno, una cantante muy joven y que me pone los pelos de punta cuando la escucho, sobre todo en el tema que a mí me gusta, que es la copla, Pastora Soler. Mm-hmm. Molt bé. Jo soc un amant... He dicho cuatro, no está mal, ¿eh? No, és igual, però està molt bé perquè et dones compte de com pot arribar a ser d'ampli el registre en el qual tu disfrutes, no? Sí. Jo no es pot dir que canti massa copla, canta, molt poca copla, però canta una malaguenya que jo estic profundament enamorat, que és Passión Vega. Passión Vega. Passión Vega té una versatilitat de veu. Sí. Igual canta jazz, sí. Igual et canta copla, igual et canta líric. Sí. És una veu privilegiada. Privilegiada. Per mi, avui, t'ho dic de veritat, i t'ho dic com a músic, que jo soc músic de professió també, et dic que per mi, avui, Passión Vega, i no és cap homenatge, perquè és ben jove i té molta carrera pel davant, l'hi he escoltat des de Nana para el rei, que és una nana amb estil de copla, sí. fins a jazz pur i dur, i és potser la veu, per mi, amb més qualitat d'Espanya avui. Sí, increïble, sí. És increïble. Sí, ja te digo yo... Una malagueña. Sí. Passión Vega tiene una voz, lo que tú dices, privilegiada. Sí. Hace lo que quiere con su voz. Lo que vol. Lo que pasa es que yo te he mencionado... Sí. Porque me gustan las voces como más... Ella tiene ese puntito lírico. Sí. Como sí. Diana Navarro también. Sí, se dan ese toque de lírico. Que els permet moure's amb un registre més ampli. No? Exactamente. Però també canta copla, ¿eh? Mucho, I com canta no, copla, bien, ¿eh? Muy com bien. La canta, ¿eh? Yo la he escuchado muchísimo. Sí. Pero me gustan las voces como más abiertas, sí. ¿sabes? Es un gusto, simplemente. Sí, no, clar. O tú te demanat a tu, no, sí. no he demanat el meu gust, te demanat el teu, sí, ¿eh? Sí. O sigui, es un gusto, simplemente. Entonces me gustan como las voces más abiertas, ¿no? Esas voces... Y Miguel Poveda... Pues cantando copla es muy flamenco, sí. pero tiene ese punto de conexión que me... Uf. Quin ha estat el moment de tots els que tu has compartit amb un públic, com aquests que estem veient, no? Que sí. estàs cantant amb un públic entregat, que t'escolten, que no registren, que estan... Aviam què farà avui el Francisco. En quin moment podries dir tu que ha estat el més emocionant o el lloc on has tingut un concert més emocionant? En mi pueblo. Elegido. Sí. Santa María del Águila. Allá ya te esperaban en banda militar ya casi. Sí, te voy a decir el porqué. Por el cariño que te... Claro, es inevitable. Es casa Yo me he criado allí en el pueblo, hasta los 23 años que me vine a Andorra. Claro. Pero a mí la gente me conoce en el pueblo desde pequeñito. Hemos ido al colegio con su hijo. Es que, claro, aparte de que les guste más, menos, lo que sea, tú abres la boca y lo que digas ya les cae bien. Sí. Porque estás encima de un escenario, ellos te están escuchando... Y fallos, por supuestísimo que tiene que haber, porque es que yo soy el primero que los detecta. Pero es que a ellos, ¿qué les dices? Es un públic que ja està desitjant que facis el que facis, t'aplaudiran igual. Sí. Perquè, clar, és casa teva. Y tú palpa ese cariño, palpa ese calor del pueblo en ti. Claro. O sea, estás cantando y está el sonido aquel que envuelve, porque además lo hacen muy, muy, muy bien, y ve a la gente con... Todo el mundo calla, y una pasada. Eso dona sí. dona ganas de entregarse. Te mete más adentro todavía en la canción. Ya ho feu, els artistes. O sigui, ja quan esteu davant d'un auditori, ho doneu tot, no? Però si trobes un públic entregat d'aquesta manera, jo crec que encara en dones més, sí. si és que es pot, no? Sí. Si és que es pot, no? Parlem, escolta, passa el temps volant, estem quasi acabant l'entrevista, però jo voldria parlar també de la teva faceta com a president de l'Andalus. Sí. Explica'm una miqueta què és l'Andalus, què organitza l'Andalus i després parlarem també què es pot fer per ser soci de l'Andalus també, no? Vale. Perquè no només cal ser andalús, no? Pot ser
una persona que no sigui andalusa, un lauredià, pot ser membre de l'Andalus. Por supuestísimo. ¿Es que sí? Nosotros Parlem. Estamos abiertos a todo el mundo que quiera disfrutar. Lo he dicho, lo digo y lo diré. Nosotros estamos abiertos a toda la persona que quiera disfrutar del ambiente andaluz aquí en Andorra, pues estamos abiertos a toda aquella persona, sea de donde sea, no nos importa. Nosotros queremos disfrutarlo con gente y, como decimos los andaluces, cuanto más seamos, mejor nos lo pasamos. Con meses en mes riurem. Claro, sí, ya está. Sí, sí, sí. Entonces, ser presidente del Andaluz, pues no es una tarea fácil. Lo que pasa, porque te voy a decir, no es fácil porque lo que uno piensa que puede ser bueno o puede ir bien, pues lógicamente igual a otros no les gusta o no les viene de gusto el hacer aquello, ¿no? Pero bueno, esto es como en todo. El que manda pues siempre tiene la parte esa de tener que decidir. De ser cuestionado, ¿no? Tomar decisiones y ser cuestionado. Sí. Entonces, el hecho de ser presidente del Andaluz, como del Patio Andaluz, pues para mí, la verdad que difícil, entre comillas, porque me lo ponen también muy fácil. Sí. Yo me siento querido en donde estoy. Y entonces el hecho de estar en la asociación, de tener una junta como la que tenemos, que hablamos las cosas, que se deciden, se toman decisiones, y son rápidas además, decisiones concretas, pam, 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 trabajamos las cosas, decidimos lo que se va a hacer, pues es muy fácil porque hay mucha gente en la junta que... Uh-huh. que está entregadísima y que dices de hacer una cosa y ya hay gente que... Venga, yo. Esto ya me encargo, sí. Yo, del otro me encargo yo, tal. El repartiment de las mujeres que componen, sí, el coro, y hombres que componen, sí, el coro. Francisco, no te preocupes, que ya hago yo esto, que ya hago lo otro. Oye, ¿quieres que vaya a tal sitio? Yo lo traigo, yo... Entonces... Tú también participas, tú pasas fácil. Es que es muy fácil. Tú pasas fácil. Sí, muy fácil. Bueno, fácil. Nuestra intención es de, siempre lo digo, no imponer nada, pero sí traer un cachito de allí abajo para que la gente pueda disfrutarlo, pues exactamente igual que supongo que hacen los portugueses, supongo, sí, que hace la asociación gallega, supongo que hacen los maños, uh-huh, pues cada uno quiere traer un trocito de su tierra o de su región. Cap aquí y darla a conèixer. Y entonces que la conozca todo el mundo. Claro. Es cultura. Claro. Es cultura de lo que se trata, de eso, de traer. ¿Cuántos socios sou a l'Andalús? Aproximadamente. Pues, aproximadamente seremos unos 80, casi 100, bueno, socios. Bueno, sí. Bueno, ja, com, sí. Sí, sí, però queremos más. Però, si, mira, algú que ens estigui escoltant amb la teva càmera i algú diu, escolta, que a mi m'agrada molt la vida d'Andalusia, que m'agrada molt la seva gastronomia, que m'agrada molt els seus costums, que m'agrada molt la seva música, les seves tradicions, sí, que m'agrada molt i no fallo mai a la Fira d'Abril, la Fira de Primavera, igual em vull fer soci de l'Andalus. Què ha de fer? Pues nada más que... Nos pide un papelito de para rellenarlo con sus datos personales, un número de cuenta, porque nosotros sí que pasamos mensualidades, pasamos trimestralmente una cuota mínima, que vienen a salir unos 7 euros mensuales, que eso no es nada, y hacemos lo que es el pack familiar, que incluye a toda la familia entera, con los hijos menores de 18 años e incluso los nietos también, porque lo que queremos es atraer la atención también de nuevas generaciones. Queremos traer gente joven, porque lo que no queremos es... Pues no queremos, no nos gustaría que la asociación fuera solamente de gente mayor que, por desgracia, y que esto es ley de vida, nos tenemos que ir creciendo y llegará un momento que ya no puedan ir tampoco. No, queremos que siga adelante la asociación y siga, pues claro, con nuevas generaciones que vayan arrancándola y vayan tirando de ella hacia adelante. Que estamos en un sitio que no es el sitio de vivirlo, el ambiente nuestro de Andalucía. Bueno, lo entendemos, se entiende perfectamente, porque no es la cultura de aquí y lo respetamos y nos adaptamos a la cultura, pero lo dicho, si queremos traer un trocito de allí y la gente, hijos de andaluces, emigrantes, quieren vivirlo con nosotros también, ese poquito que a ellos les tira, o mucho que les tire, pues donde tienen que vivirlo es con nosotros, apoyándonos y nosotros estando al lado de ellos, haciendo actividades, haciendo actuaciones, celebrando todo lo que celebremos referente a la región andaluza, y ellos disfrutándolo con nosotros y participando. Quedan ganas, de fer-se soci. Quedan ganes, A que sí? A que sí? Pues venga, va. Que bé, que bé. Vinga, va, els tres que estem aquí ara mateix, les càmeres, el de so també, vinga, va, ens fem tots socis, eh? No, mira, ha sigut un plaer. Tu saps que ja hem tenim que començar a acabar aquesta entrevista, però... Has cantat? Ens has declarat alguna de les possibles novetats de la propera Fira d'Abril, sí, Fira de Primavera? Però aquí ja saps que cada convidat que ve passa per un test. Li agradi o no li agradi? No, és condició sine qua non. Tu tranquilo, que sí? Yo me entrego. Et sembla que ens anem al test? Sí, por supuesto.
Doncs cap al test, que hi falta gent. Un color. El magenta. Carai, que sofisticat. Sí, sí, sí. Un sentiment. El amor. Una fruita. El aguacate. No, el aguacate... ¿Entra dentro de fruta el aguacate? Sí. Pues sí, pues aguacate me gusta. Fruita mucho. Tropical. Sí. Sí. Un verb. El querer. Una paraula. Esperanza. Una beguda. El agua sin gas. Per la veu, per la veu. Estació de l'any. El verano. Un mes. Agosto. Un dia. El 15. Un número. El 25. Un viatge. Un país exótico. Una part del cos. Los pies. Un cotxe. El mío. I qui vulgui saber que vagi a Roma. Una olor. Me gustan los olores frescos. Me gusta el perfume fresco, fresquito. No sé qué decirte. Yo pensaba que dirías lo azahare. No. ¿No? No, no, tampoco. No, que es muy el jazmín, el azahar, el galán de noche, todo eso me duele la cabeza un poco. Pero me gustan los olores fresquitos, aquellos olores, ¿sabes? A limpio. El olor a limpio. Molt bé, aquest és maco. Una sensació. Una sensación, pues la emoción, el emocionarte con... Puede ser una sensación esa, la emoción, clar, el... Clar. Sí, sí. Un país. Andorra. Una ciutat. Almeria. Una cançó. Una copla. Un llibre. Los renglones torcidos de Dios. Los renglones torcidos de Dios. Sí, de Torquato Luca de Tena. Una pel·lícula. Los puentes de Madison. Una flor. El tulipán. T'agrada? Me gusta cantar. No t'agrada? La envidia, el odio, la... no sé, la crítica. Una virtut. ¿Mía? Sí. ¿Mía? Pues... quizá el saber ponerme en situación, o el ponerme en la situación del otro en cierto momento. No sé si es una virtud, pero la comprensión. Ens falta no una... No? Ens falta encara, no? Espera, no. Un moment, espera't un segonet, perquè em deu faltar un, Hòstia, aquí falta un encara. Cony, perdona, mira. Se m'ha quedat aquí. Tallarem una mica aquí i tornem a afegir. Faltava aquest, perdó, Sí, dic jo, em faltava allò del pensament, sí. A partir d'aquí. Un defecte. L'autocrítica. Una mania. El perfeccionamiento, no sé, soy demasiado controlador. Un vici teu. Un vicio. El dulce. I un pensament? Positivo, siempre. Moltes gràcies. Muchas gracias a vosotros. La bandera blanca y verde vuelve tras siglos de guerra, a decir paz y esperanza bajo el sol de nuestra tierra. Aquesta és una copla molt andalusa. El himno d'Andalucía. L'himno d'Andalucía, purament, no? Sí, sí. Jo l'he volgut escollir per acomiadar aquesta entrevista, per agrair-te tot cor que ens hagis portat els que som andorrans una mica de la teva terra. Sempre. Però també que vegis que els andorrans també, i ho hem demostrat a la Fira d'Abril, a la Fira de Primavera d'aquí, sí, de Sant Julià, sí, que també ens agrada deixar el nostre cor a diferents llocs, com per exemple Andalusia, no? Nunca he tenido la duda esa, nunca. Siempre he pensado que eso era así. Jo ja fa molts anys vaig fer un llibre que es deia, fa molts anys, 90 i pico, vaig fer un llibre que es deia Andorra, terra d'acollida, que parlava de tota la gent que venia aquí a Andorra en època de la Guerra Civil, de la postguerra i espanyola, i és curiós perquè el títol va ser aquest, Andorra, terra d'acollida. Llavors va voler publicar a Burgos la versió castellana, i quan es va publicar, i a Madrid també, vam guardar el mateix títol, Andorra, tierra de acogida. Perquè Andorra ha sigut sempre això,
Andorra ha acollit durant molts, molts, molts anys, no ha tingut mai cap guerra, Andorra, i sempre ha acollit aquell que ha volgut venir aquí a Andorra, no? Sí, sí. Et van acollir tu quan tenies 23 anys. Eso. I ara ja no sabríem viure sense el Paco, sense Francisco. Ja no sabríem viure sense tu. Qui ens cantaria copla? Qui ens cantaria copla? A mi només em queda dir-te mil gràcies, Francisco, per haver vingut avui. Por llamarme, por estar aquí tan a gustito que he estado. Un plaer. Y se me ha pasado muy rápido y, bueno, estoy dispuesto para cuando queráis, aquí me tenéis. Ja veieu l'audiència, ja veieu que tenim personatges a la parròquia desconeguts per la immensa majoria, però amb grans coses per descobrir, com és el Francisco, que ens ha encantat copla, que pel mateix preu avui hem tingut concert, hem tingut novetats de la Fira d'Abril. Ja què més es pot demanar? ¿Quién da más? ¿Quién da más? Pues en Andalucía no sé, però aquí lo damos todo, lo damos todo. Ole. Doncs escolta, gràcies de veritat. Muchísimo, i fins ben aviat. Tens casa teva aquí, no cal dir-ho. I nosaltres continuem amb el programa. Fins ara mateix. Del 6 al 10 de juliol tindrà lloc al Laboratori de les Arts, que no explico el que és, perquè millor que ens ho expliqui la Irina Robles, que ens acompanya avui i que segur que no només farà que ens sapiguem clarament de què forma part o què es pot trobar en aquest Laboratori de les Arts, sinó també que donarà tantes ganes que em penso que hi haurà alguns adults que també es podran inscriure. A veure. Com estàs, Irina? Molt bé. Content de tenir-te aquí, Jo també, doncs, de poder-vos explicar el projecte. Clar que sí, ha sigut un plaer tenir-te aquí i sobretot que ens expliquis, aviam, què és exactament el Laboratori de les Arts, perquè la presentació és maca, Laboratori de les Arts. He vist algun pòster molt divertit amb uns pirates. Sí. Explica'ns una mica, va. Doncs, de fet, el concepte Laboratori de les Arts, tal com insinua doncs, el nom laboratori, és un espai d'investigació i de creació dins de les arts escèniques i de les arts plàstiques. Llavors, en aquest cas, els que formem part d'aquest laboratori som tres escoles i el comú doncs, de Sant Julià de Lòria amb l'Escola d'Art. Les tres escoles són l'Espai de Música Moderna de l'Oriol Vilella, Líquid Dansa i l'Animal Escola de Teatre. Juntament hem fet la proposta d'un doncs, intensiu, d'unes colònies en podríem dir, que giren doncs, al voltant d'aquestes arts escèniques i aquestes arts plàstiques, i on els nens doncs, podran treballar de valent, podran formar-se i de pas doncs, construir un espectacle que es podrà veure l'últim dia d'aquest intensiu. Que això és una de les sorpreses, o aquell que diuen el fermall d'or, no? El finis coronatopus de tota obra, no? Que quan es fan uns intensius d'aquests, unes colònies, els pares i els familiars dels nens tenen ganes de veure, clar, aviam si en format espectacle o mini espectacle, no? Poden gaudir-ne més, no? Sí, a més, és cert, per exemple, l'any passat vam fer també aquest laboratori i va tenir molt d'èxit, tant doncs, de participació de canalla com en el resultat final, i la veritat que l'últim dia doncs, els pares al·lucinen molt perquè es pot veure tot el treball que hem fet durant una setmana. Aglutinat en un sol dia. No? Exactament, sí. I es veu una feina, ostres, que dius, en una setmana ho ha aconseguit fer això, i bueno, estem molt contents. Sí. Me n'alegro. Escolta, una coseta que et volia demanar. Quan parlem d'aquest mini espectacle, podem avançar una mica què anirà aquest mini espectacle? Perquè ja suposo que això està portant certa expectació ja, no? Però... Sí, doncs aquest taller es diu Terra a la Vista. Terra a la Vista. Llavors, Terra a la Vista. Terra a la Vista. Ja tenim la Terra. Molt bé. Doncs, bàsicament, doncs, girarà entorn de
Pirates, molt bé, sirenes, mariners, nàufrags, tot de personatges que ens trobem doncs, a dins dels oceans i dins dels mars, siguin imaginaris o siguin reals. Llavors, diguéssim que nosaltres hem fet un guió i totes les activitats que faran els nanos doncs, giren entorn d'aquest espectacle final. Molt bé. Com ho faran? Doncs s'ha de dir, Alfred, que no m'ho he comentat, que aquest intensiu està pensat per nens de 6 a 10 anys. Aquí anàvem ara, sí. Perfecte. Ai, de 6 a 12, perdona. 6 a 12. Que m'he confós ara, perquè com que la setmana és del 6 al 10, sí, ara els números... Sí, es presta a confusions molt lògiques. Però molt doncs, bé. 6 a 12 anys. De 6 a 12 anys. Molt bé. Què fan els nens quan es venen a inscriure a aquesta activitat? Doncs poden triar entre diferents disciplines artístiques. Llavors, segons el que els agradi més, segons els que els hi vingui més de gust treballar, doncs podran triar o fer música, o fer dansa i teatre, que ho tenim amb un pack, per tant els nens que facin teatre faran dansa també, sí, i arts plàstiques. Molt bé. O sigui, hi ha tres opcions, no? Sí, sí, molt bé. Exacte. Molt bé. Bàsicament s'enfocaran a treballar doncs, i dedicaran més hores doncs, amb aquesta activitat, però també tocaran i podran passar per les diferents activitats. Molt bé, molt bé, molt bé. Data, límit per inscripcions. Les inscripcions les tenim obertes fins al 19 de juny. Molt bé. Tenim temps encara, estem a finals de maig, hi ha temps. Sí, sí. I sí que és cert doncs, que clar, hi ha un límit d'inscripcions perquè doncs, per l'espai, sí, pels professors i això doncs, no podem assumir més de 50 nanos, diguéssim. Sí, sí, el top aproximadament seria aquest, eh? Un 50 nens 40-50 aproximadament, sí. I per ordre d'inscripció doncs, hi haurà les opcions. Les preferències, no? Sí. Prioritats. No? Si algú volia, tots volen fer, per exemple, teatre i dansa, doncs si hi ha els 20 primers ja quedarà exhaurit a les places, no? Per dir-ho d'alguna manera. Sí. Si et sembla, t'explico una miqueta sí, clar, què treballaran doncs, clar, a cada disciplina, perquè vull. Així doncs, es puguin motivar sí, home, sí. I veure doncs, què és el que més els agrada. Jo us he dit jo que hi haurien ganes, no només de petits, eh? I per què només fins a 6 o 12 no poden venir també gent una miqueta més, no? Home, perquè hi haurà de 14 i de 15 que també en voldrien, no? Sí, és cert que és una edat doncs, que ja... Sí. Ens va millor aglutinar-los per si no aquests grups d'edat, si no sí. Ja se'ns dispersa una mica. Sí. A més, les necessitats amb 13 o 14 ja són no diferents a més petitonets. Que això no treu doncs, que si algun alumne que té més edat o fins i tot és adult i està interessat en algunes d'aquestes activitats es pot informar també i li donarem les opcions que té també de fer teatre o de fer dansa o el que sigui. T'explico una mica el que sí. Treballaran en cada disciplina sí. Sí. Perquè així doncs, puguin començar a veure què m'agrada més. Doncs, per exemple, els alumnes que s'apuntin a dansa el que faran és treballar totes aquelles coreografies que s'inclouran dins de l'espectacle final. Molt bé. Val? Les crearan, doncs les treballaran, aprofundiran en la tècnica de la dansa doncs per fer unes bones coreografies i que ens quedi ben xulo l'espectacle. Que és molt lluït, això, eh? És lluït, fa goig. Amb un espectacle és molt lluït, és molt lluït, eh? És molt lluït. I a part, no hem d'oblidar doncs, que són disciplines formatives, vull dir que no només hi ha aquesta vessant lúdica, sinó doncs, que també els nens aprendran moltíssim i, bueno, i adquiriran doncs, eines de dansa, de música i de teatre. El que es diu tables, no? També. Adquiriran tables, no? Que també. És una cosa molt, molt, molt important, no? Molt, molt teatrera, que aquesta paraula. Sí, no, és molt teatrera, però és que la pura veritat, hi ha molts nens i nenes que el que els distancia una mica de fer aquestes coses és la por aquella escènica, por no? El pànic escènic. No? Que això, amb aquests tallers, amb aquests cursets intensius, es perd aquesta por perquè una comença a agafar allò que es diu les taules, no? Que no hi ha cap paraula més per dir-ho. És... Sí, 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 una mica també és el que volem aconseguir, doncs perdre aquestes vergonyetes, aquesta... Ostres, és que estar dalt d'un escenari imposa molt. I llavors justament doncs, nosaltres els donem aquestes eines perquè ells puguin bueno, doncs, superar-se i doncs, per què no, a superar aquest repte doncs, clar que plenament. Sí, clar no? Que sí, clar que sí. Bé, els alumnes que s'apuntin a l'activitat d'arts plàstiques, què faran? Doncs experimentaran amb diferents tècniques, pictòriques, escultòriques, treballaran amb diferents materials i de tot això doncs, en construiran tots aquells elements que formaran part de l'espectacle. De l'atrezzo, podem dir. Atrezzo, escenografia, genial, vestuari... Genial. Tot això ens ho construiran aquests alumnes. Molt bé. I
que al igual també els fem aparèixer per allà en algun moment, eh? L'espectacle no s'hi val això de tot des de l'altra banda, però bueno, sí que és cert que dins d'un espectacle necessitem diferents personalitats i diferents individus que des de llocs doncs treballin, perquè un espectacle no només és el que es veu, sinó que necessitem molt treball de producció al darrere i que porta moltes hores de feina i que no sempre és el més vistós el que veiem, eh? Certament, certament. Tots aquells alumnes que tinguin ganes de fer música, què faran? Doncs tenen quatre opcions diferents. Poden escollir o fer bateria, o fer baix, o fer teclat, o... què m'he deixat? Piano, potser? Teclat, teclat espera. Teclat, bateria, sí. Bateria, baix... Bateria, baix, teclat... Baix, teclat... Guitarra? Guitarra. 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 Vale. Poden escollir una d'aquestes quatre opcions. Vale, vale. No tenen per què tenir ja un nivell d'aquest doncs, instrument, poden començar des de zero, seran superbenvinguts, igual que si algú té el cuquet de dir «Ai, jo vull fer manualitats però no ho he fet mai». No passa res, per això estem nosaltres doncs, per fer doncs, aquest acompanyament als alumnes. Molt bé. I per últim doncs, tenim l'activitat de teatre, que treballarem doncs, totes aquestes escenes, aquestes situacions que formen part de l'espectacle, doncs, a partir de la veu, del cos i del text, i aprendran alguns trucs, doncs, justament el que comentàvem, per estar dalt d'un escenari i per tots aquells trucs que utilitzen els actors i que després ens poden servir també per la vida. Certament. M'he donat compte que hi ha una interactuació, una sinergia molt important entre en aquest laboratori, entre totes les vessants artístiques. No? Els alumnes de l'Escola d'Art ajuden a fer una mica de part de l'atrezzo, els músics posaran potser música a l'espectacle, els actors seran actors i actors de l'espectacle, és a dir, tant de cara a la càmera com fora de la càmera. És a dir, aquí hi ha una sinergia molt important, que això fa que tots, encara que s'apuntin puntualment, entenc jo, que s'apuntin puntualment a una modalitat d'aquestes tres que es poden escollir, també tindran l'oportunitat de conèixer de més a prop la resta, no? Doncs sí, és justament la màgia d'un espectacle i d'apuntar-se en aquest intensiu. Penso que treballem tots per un projecte comú que s'ensenya davant d'un públic i, per tant, tots hi estem implicats, tots coneixem, tots descobrim coses noves i hi aportem en aquest espectacle final, no? És una experiència xulíssima. Estic molt preocupat, Irina. Per què? Em puc ser sincer? Sí. Però molt preocupat. Ai, mare meva. Perquè se m'ha passat l'edat, que jo em volia apuntar i ja no m'accepteu, perquè som massa gran. Però com a adult també pots fer coses. Però jo volia aquest intensiu, aquest de terra a la vista, no? Terra a la vista. Us desitgem moltíssima sort. Com es diu en el teu sector, molta merda. Jo no et puc dir la resposta, perquè saps que he dit moltes gràcies, no es pot? No, exacte. Sí, millor deixar-ho amb molta merda. Estic segur que anirà molt bé. Nosaltres, si més no, hem volgut fer-vos un cop de mà des de l'Auradianament perquè no només o no solament la gent pogués conèixer allò que tindrà lloc d'aquí a pocs dies, del 6 al 10 de juliol, sinó que, a més, puguin conèixer de primera mà, amb temps suficient, allò que es farà per crear aquella expectació que ja sé que existeix, no? Però que nosaltres intentarem col·laborar perquè sigui major i que sigui d'aquelles tan, tan bones que diguis... Vam dir 50, els dos dies ja no ens ha quedat ningú. Per acabar, molt ràpidament, on pot inscriure's la gent? Doncs per fer les inscripcions us podeu posar en contacte a través de les nostres escoles, de l'Animal, l'Escola de Teatre, l'Espai de Música Moderna o Líquid Dansa, o al Centre Cultural de Congressos L'Abrerià també podeu fer la vostra inscripció. Ho podeu fer via correu electrònic o fent-nos una trucada a les diferents escoles. El preu d'aquest intensiu, d'aquesta setmaneta, són de 100 euros. Hi ha un descompte de 10% si hi ha dos germans o més germans. Famílies nombroses, que es diu, exactament. I s'ha dedicat també a un servei de permanència per tots aquells pares doncs, que vulguin, o que per necessitats o el que sigui, vulguin disposar, doncs també. Els horaris de l'intensiu són de 9:30 a 6 de la tarda, però tenim un servei de permanència de 8:30 del matí a 9:30 i de 6 a 7 de la tarda. Molt bé.
per aquells pares que no puguin venir a recollir els nens, o que sigui, que estiguin ben atesos i ben... Exactament, perfecte. Cap problema. Doncs l'ho dit, eh? Molta merda, Irina, molta merda. A vosaltres i gràcies per deixar-nos explicar. Ens tornarem a trobar segur per analitzar-ho amb més calma, però a posteriori. Perfecte. Ja no serà una prèvia, sinó que serà una crònica, no? Llavors potser ho farem al Cròniques per parlar de com ha anat aquest curset, que ens agradaria escapar-nos amb les càmeres i poder... Us convideu perquè ja veureu que el resultat és espectacular. Ens deixareu venir. Oi, tant, tenim ja les portes obertes. Ja que no podem participar, com a mínim, gravar-ho, no? Sí, però... sí. Moltes gràcies, de veritat, Irina. A vosaltres. Que vagi tot molt bé i, com sempre, nosaltres continuem amb el programa. Fins ara mateix. Avui ens anem al teatre. Avui fem festa. Però festa de la grossa. Però ens anem no a qualsevol teatre, no. No. Ens anem a fer una volta per la vida d'una entitat tan laurediana com estimada. I us ben asseguro que la gent que ens acompanyarà avui per parlar d'aquesta companyia serà una companyia ben grata. Perquè sí, serà la història de la companyia És Grata. Avui ens acompanyen per parlar d'aquesta història, d'aquests anys i panys que porten fent somiar, fent riure, fent plorar, en els bons sentits de la paraula, a tanta, tanta gent de dins i fora del país. I començarem pel Jordi González de Laiza. Com estàs? Hola, molt bé. Bueno, i director d'aquí del Centre Cultural? També, sí. És la meva casa. És la meva casa, aquí, sí. Que sí? Passes més hores aquí? Exacte. De teatre a teatre, mira. Després ja et puc dir que sí. Tu normalment pels passadissos, pels despatxos, després actuant al Claró, i ara venint a la tele al Rocafort. Exacte. El teu ja és masoquisme, eh? M'encanta. Fill meu, eh? Què t'ha passat, fill meu? Què t'ha passat? Res, em vaig caure d'un helicòpter l'altre dia i... Sort que juguen al patinet amb els nens. Vaig caure per davant i m'he fastidiat una mica. Pobre. I això ha causat també l'aplaçament de l'obra de la companyia que teníem ara prevista. Aquí volia anar. Sí. Aquí volia anar. Que ara ens haurem de quedar amb les dentetes llargues fins ben bé la tardor, no? Sí, exacte. Ha sigut un merchandising molt bo que portem programant ja des de fa molts dies. No, però la veritat és que ja estàvem a punt d'estrenar i ja estem adonats d'aquest accident casolà. Esperem que recuperis ràpid, eh? Però això ens animarà encara més a poder presentar l'espectacle encara amb més gags. No, i la veritat és que en madurarem més. S'ha de dir que sou tan catxondos que jo pensava que això formava part ja del màrqueting, no? Estan fotent alguna, que ara sortiran amb alguna d'aquestes, una pota de gall que es diu, total, que serà per anunciar l'embolic a les fosques. I no, es veu que és en sèrio, tu. No, és en sèrio. Perdona, jo pensava que no fos part d'aquest màrqueting. No, però ens ha donat idees també, perquè potser adaptarem alguna de les coses que han anat passant, l'anirem adaptant a l'obra també. Per això dic que hi haurà més gags i hi haurà més història. Doncs benvingut i que et milloris ràpid. Gràcies. Seguim amb la Mireia Codina. Com estàs? Molt bé, gràcies. Content de tenir-te aquí. Gràcies. També. Benvinguda, ben trobada. Avui parlarem molt, perquè tinc ganes de saber que teniu una trajectòria molt llarga. Sí. Amb moltes obres, gairebé una producció o més d'una per any. Sí. I això també ho avui analitzarem. Però també les vostres facetes teatrals m'interessen moltíssim, també. A part de les interpretacions purament o durament parlant, no? Molt bé. Benvinguda, eh? Gràcies. I continuem amb el Ramon Sespluga, Sassa pels amics. Hola. Com estàs? Molt bé. Portes la veu clara? No gaire, avui. Avui no vols cantar Lo Sole Mio? No, Sole Mio ja. O ho fas només amb la televisió espanyola? No. Oh, és que som poca cosa el Lòria nosaltres per ell. No, però Sole Mio ja està cantant altres. Ara tens repertori. Ara tinc més repertori, no? Ja com ho demanem vaig canviant de repertori. Si no, sempre Lo Sole Mio. Ha tingut èxit, eh? Sí. El Plat i Lo Sole Mio, eh? Es va entrar a tot Espanya, eh? Però, molt bé. Bueno, perquè és qui tingui una mica despistat, s'ha de dir que aquest senyor va ser un dels que va formar part del programa aquest que es va fer Un País para Comérselo, que fan els companys de Televisió Espanyola, i que va ser molt divertit perquè no podia entrar ell de qualsevol manera. Va haver d'entrar cantant, no? Me la van liar per això. Sí, i ben grossa, no? I ben grossa. Va entrar que feia teatre i la productora va anar, oye, ¿por qué no nos cantas? Jo... Però sí, però sí, que sabes que has hecho musicales, estás en musicales i tal, sí, bueno, però... I vinga, bum, bum, i al final allà. A l'atac. L'han trucat de la voz ara, també. Sí, ara vaig a veure... Sí, mira, abans d'ahir parlàvem amb la Laura Pausini, perquè vull que vingui aquí, precisament. Exacte. És a dir, no vindré, però em diu, mira, escolta, volem de coach. Sí. Que diu, que vols un coixí? Això que quan parlem amb aquests anglicismes em posen molt nerviós. Però bueno, enhorabona, per això, enhorabona, per la veu assa i pel susto que ens vas donar amb la Solemia. Bueno, nois, molts anys, de l'any 97, que es va fundar la companyia És Grata, ha plogut, ha nevat,
i han passat moltes coses, molts braços trencats sí. i moltes històries, no? Sí. Com valoraríeu aquests anys, no? De formació? Perquè sou una formació purament lauradiana, no? Sí. Primer parlem, abans de valorar, com neix, a qui se li acut, qui està a la cèl·lula generadora de la companyia Esgrata del vell principi, qui vol començar a explicar? Jo ara començo amb ells perquè jo vaig entrar molt més tard. Vas entrar més tard? Estaves cantant. Estava, sí, estava cantant i estava fora fent altres coses. Amb intimitats, tranquil, tranquil. Soc discret, soc un home discret. Doncs vinga, va, comencem amb la història, va. Bé, nosaltres estàvem fent pastorets. Sí, cert. De fet, estàvem fent pastorets i ja érem un grupet que ja estàvem més moguts, havíem fet tallers de teatre, que en aquell moment el Centre Cultural organitzava tallers de teatre. I la Teresa Areny, que en aquells moments era la directora del Centre Cultural, ens va dir, per què no us mogueu una mica, per què no munteu un grup de teatre i feu alguna cosa més? I ens vam reunir, en aquell moment érem la Elisenda Palomares, la Isa Rivero, el Jordi, el Ramon, l'Enric Fiter i jo. Ens vam reunir, vam començar a fer reunions clandestines i d'allà va sortir el grup totalment recolzat per la Teresa Areny i pel Centre Cultural i pel Comú de Sant Julià en aquell moment també, i vam fer la nostra primera producció. Teníem el grup, el Ramon tenia contacte amb el Roger Pera, que va ser el nostre primer director, i a partir d'aquí vam marcar què volíem de la companyia, què esperàvem, i nosaltres vam dir, serem nosaltres els amateurs, però per tenir una mica de cos a la companyia, sempre ens hem d'envoltar del director que sigui algú professional. Nosaltres posarem les ganes, la il·lusió, les hores, sí, tot el que calgui, que són moltes, però necessitem un professional que ens dirigeixi, perquè nosaltres no tenim la formació, tenim moltes coses, però la formació teatral no la tenim. I aquesta política és la que hem mantingut durant tots aquests 18 anys que portem de vida de la companyia Esgrata. Aviat es diu, eh? Aviat es diu. Sí. Home, s'ha de dir que alguns dels que veig per aquí han passat ja fa molts anys precisament com a actors dels Pastorets, te'n recordaràs, sí, sí. Andorra Televisió, sí, fa molts anys que en parlàvem i fèiem el seguiment, com, bueno, és que ja es pot dir que és la cèl·lula generadora del gran cos teatral del país. Com en molts, si no. Ja. Gairebé sí. Ha passat tothom dels que fa teatre avui aquí al país, han passat pels Pastorets, sí. Si no tothom, sí, el 95%. Sí. A la companyia Esgrata, si no fes els Pastorets, no entraves. Imagina't, eh? Era... Dos vegades, sí. Els Pastorets. I tres personatges m'han dit, ara estàs fitxat. Ara pots entrar. Va costar el meu, eh? Quin et va costar més dels personatges que vas fer? Quin em va costar més? Dels personatges dels Pastorets que vas tenir que fer. El Mut, clar. El Mut? És personatge per aquest. És bo, aquest. Quin em va costar més? Se l'acaba d'inventar, però. El que més divertit va ser el Jeremies. Sí. Què vaig fer? Em va encantar. O sigui, no és tan suplici, els Pastorets. No, no. Eh que no? Com tot. Folky Torres és Folky Torres. Claro. Que sí. Ara l'han canviat. Ara l'han canviat una mica, però... No, i l'adaptació. Sí, cada vegada s'adapta més, no? Allò sí. També s'ha de dir, no? Normal. Encara seguiu també vosaltres participant directe o indirectament amb els Pastorets? Els que heu passat? Jo personalment no. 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 Tu segueixes jo indirectament, primer per treballar aquí al Centre Cultural, però després perquè els nens els tinc apuntats també. També, o sigui, ja és una segona generació. Ja és la tercera ja. La tercera generació de Pastorets, ja la família, eh? És la tercera generació, sí. El meu pare ja havia fet també Pastorets, i després el meu germà, la meva germana i jo també n'hem fet, i ara el pas pels petits. Déu-n'hi-do, eh? Quan digueu que sou amateurs i amb una direcció professional, vol dir que els vostres métiers, la vostra professió del dia a dia, és diferent, no? Hi ha algun mestre, tu ets professora. Jo soc mestre. Tu estàs director aquí al Centre Cultural i tu ets un xef extraordinari. Bueno, deixem un xef. Deixem un xef, no. Jo dic xef extraordinari, què passa? No ja ho podem dir nosaltres, també. Sí, no vols dir-ho, ho podem dir, mira, si de quatre a tres diuen ets un xef extraordinari, és que ets un... I a callar, eh? I a callar. Com a molt traiem-lo de xef. Pots cantar, si vols. Traiem-lo de xef. Deixem-ho extraordinari. Soc una persona extraordinària, no? Dóna gust, la gent amb bon humor aquí al plató, dóna gust, eh? Et donen ganes de treballar així, eh? Però bueno, s'ha de dir que això vol dir que no... O sigui, això, la pregunta seria la següent. Això vol dir que si teniu uns métiers diferents no es pot viure encara avui aquí a Andorra només del teatre? En el meu cas, jo no m'ho he plantejat de viure del teatre. No t'ho has plantejat? No. Jo sóc una apassionada de l'educació, la meva feina m'encanta i m'encanta viure d'això. Vale. I paral·lelament m'agrada dedicar el meu temps lliure a fer teatre, però 3 mesos a l'any, 4 mesos a l'any, un temps, una de la meva vida, però el meu dia a dia m'agrada molt poder estar en el món de l'educació.
I els altres us heu plantejat alguna vegada dedicar-vos professionalment només al teatre? Jo sí, se m'ha passat pel cap a mi. Sí. Molt bé. I a tu? Jo de molt jove sí que se m'ho he plantejat, però després la vida et porta per camins... Allò que es diu por derroteros diferents. Exacte. No, allò que es diu, sí. Però és una cosa que m'havia plantejat de, al principi d'haver fet pastorets, que ets jove, que tens 19, 20 anys, 21, sí. I dius, ostres, doncs mira, potser anar a fer 2 anys a Barcelona, anar a estudiar al Col·legi del Teatre, o l'Institut, o el que sigui, doncs se m'havia passat pel cap. Però després ja, la veritat és que també som molt conscients nosaltres, tots hem tingut la nostra feina, i jo penso que sí que es pot viure del teatre aquí a Andorra, i així que ho està demostrant. El que passa a nosaltres també és això, vull dir, nosaltres vivim el teatre d'una manera que potser és això, el compromís que nosaltres hi donem és un compromís de 3, 4, 5 mesos a l'any, i que ens va molt bé, perquè també aquí has de barallar una miqueta també entre la família, la feina, els teus oci i totes aquestes coses, no? I el teatre és una part molt important de la nostra vida i de lo que fa ocupació durant l'any, però que no ocupa potser el primer lloc, no? Sinó que en realitat doncs, és totalment necessària perquè existim, diguéssim, no? Perquè tots ho necessitem una mica, però que també doncs, tenim la nostra feina, tenim la família, tenim... Però si més no, el cuquet a tots us ha passat, sempre. A tots us ha passat, aquest cuquet per dins, no? D'arribar-vos a plantejar la possibilitat, remota o no, de dedicar-vos només al teatre. Això està molt bé, això està molt bé. Escolteu, la companyia és grata, per què aquest nom? Fa molta gràcia. Aquest nom va sorgir amb aquestes reunions clandestines, clar, que fèiem. Com sona això, de clandestí? Sí, és que m'agrada molt. Sí. És com si realment va sortir alguna cosa important, no? Que és per això que es fan aquestes reunions. I el Ramon va dir, jo sempre m'ha agradat un nom que és el joc de les grata, perquè pot ser que la companyia és grata i pot ser d'aquest gratis. I a tots ens va encantar i a partir d'aquí doncs, es va començar a fer el disseny del, que és la màscara de teatre que s'està gratant. Gratant, sí. Ens va agradar molt des del principi. Però sí. La companyia és grata, no? Sí. Bueno, escolteu, a part d'això, d'aquestes reunions clandestines, crec que vau, bueno, si no me recordo malament, la primera obra que vau representar, Quina vida, de Howard Korder, però quin obra va guanyar 7 guardons amb aquesta obra? Oh, sí, això va ser. Això ho hem d'explicar, tu, perquè la primera que feu ja es refeu. Vam començar a lo grande. No, no, però és que, bueno, això és difícil de superar. No. No, és que ja no ho hem superat mai. Vam fer una vegada i hem dit, això ja ho hem fet. Això va ser la suerte del novato. La primera i remateu, eh? Comencen a celebrar i sí, costa molt assolir aquest nivell una altra vegada, no? Cony, és que és veritat, eh? A més, ens van presentar el concurs de teatre d'Arenys de Mar i ens van dir que estàvem nominats. Vull dir que nosaltres, estem nominats, sí, esteu nominats, però allà diran qui rep els premis. Ah, va ser com una sortida. Ens van convidar a un sopar, després es paga. Sí, nosaltres en aquell moment agafàvem cotxes, ens desplaçàvem tot el cap de setmana per fer aquestes coses, vull dir que... I clar, estem allà sentats i de cop i volta, nominats, tal. Premi per... Jordi González de Laiza, la companyia és grata. I així 7 vegades, és que va ser... Però això era com els Òscars, no? Sí, de veritat. Premi a Òscar al millor actor, al millor actor secundari, a la primera actriu, a la primera actriu secundària, a la música, a la direcció, 7 premis, és molt. Sí, molt. Va ser espectacular. Sí, això és començar. Érem 6 actors... Més un premi escaig per Barba. Hi havia el premi a la direcció també, a millor espectacle. Tots vam tenir premi, més la direcció. Però això és... Sí, que molt bé. És increïble. M'ha agradat allò de no hem tornat a assolir. No, és que no ens vam presentar més ja. No, l'any següent ens van cridar per anar a Tiana i vam anar al concurs. Estàvem nominadíssims tots una altra vegada, però només nominats. Però no ens vam aixecar ni una vegada de la taula. Però aquí utilitzeu bé la paraula nominats. Sí. Perquè ara que s'han posat de moda aquests reality shows, que quan diuen nominats sembla que el fotin fora, no? Sí. I no està ben utilitzat. Aquí sí que nominats per un premi. Sí. Aquí és com s'ha de parlar, no? Això és el normal, no? Sí. Però com que sabeu que últimament la gent es decanta... Sí, però quan mires els Oscars és així, nominat, surten les 3 fotos dels 3 actors, i doncs així es va ser. And the winner is 7 vegades. Ostres, imagino, tu, 7 vegades seguides, tu. Sí, és una passada. Diguem pensar aquests andorrans. Mira que són de monopolitzadors, eh? Una passada. Mira que són de monopolitzadors. Va agradar molt, va ser una feina molt ben feta. No, sí, ho veig, eh? Era clar, eh? Quina vida de Howard Korder, eh? Sí. Deia Frank Capra que creia que un drama era quan plorava l'actor, però realment ho és quan plora el públic. Però sí que és cert és que vosaltres al públic l'heu fet plorar moltes vegades, sobretot de riure. Sobretot de riure, no? Quina recordeu que ha estat l'obra
que ha tingut un èxit més, obra divertida, vull dir, de les de riure, plorar de riure, que ha tingut més èxit d'acceptació per part del públic? De tots aquests 17 anys que porteu. Bueno, no era de plorar de riure, però la que ha tingut més èxit era Germans de Sang, sí, que vam haver de penjar el rètol d'entrades exaurides. No fa pas gaire, que no fa pas gaire. Però aquí va ser, ha estat l'única obra que m'ha hagut de penjar el rètol d'entrades exaurides i gent amb ganes de veure-la i de... Aquesta ha sigut la més exitosa. I que em deixes explicar una cosa de Germans de Sang? Sí. Que tota aquesta colla, que van penjar el rètol de completo, se'n van anar a Londres. Se'n van anar a Londres a veure l'homòleg londinenc o britànic o anglès, digueu-li com vulgueu, de Blood Brothers, no? o de Brothers of Blood. O... No, Blood Brothers. Blood Brothers, sí, sí. I van anar-ho a veure i van poder, doncs, viure en primera persona allò que ells estaven representant aquí amb la versió anglesa, no? I parlar amb els actors, també. Tota una experiència, no? Vam esperar parlar amb els actors, vam veure el vídeo nostre. Com ho vau viure, això? Molt guai. Sí, no? Diferent. Jo vaig anar diferent. És diferent el teatre de Londres. Sí? Em vaig quedar sobtat. En quin sentit? Perquè entres allà, tens un bar, tens venda de crispetes, palomites, la gent menja, beu... Ho vaig trobar, dic. Al teatre? Sí, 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 al teatre. Ho fan més com al cinema? Sí, igual. A mi em va sobtar molt. Quina gràcia, sí, sí. Va, l'obra va ser molt guai. Clar, això és un bagatge que agafeu important, no? Perquè l'obra que esteu representant, que pugueu conèixer els vostres homòlegs a Anglaterra i que pugueu contactar amb ells, que pugueu parlar, que pugueu intercanviar opinions, no? Això enriqueix l'obra, directa o indirectament, segur. I t'enriqueix a tu com a persona, i com a actor, i com a tot. Evidentment, evidentment. Perquè a més la companyia, és veritat que ens ha forjat a tots com a persones, també, perquè diem que portem 18 anys, els que vam començar 18 anys, ja fa una part molt important de la nostra vida, també. I això que dèiem de desplaçar-nos a algun lloc, no ens costava gens, És allò de, vinga, ja érem una colla d'amics, érem una companyia, una companyonia, i anàvem tots, amb dones, amb els que tenia nòvia, el que tenia... Fills? No, fills encara no n'hi havia, per això ho fèiem. És complicat. Llavors també els fills els hem anat veient néixer a través de les obres de la companyia, no? És allò de... Ens hem enterat d'embarassos, per exemple, en ple escenari, assajant una obra. I et canvia la cara? Una que es mareja una mica, amb un assaig, una que es mareja una mica, que no sé què, no estaràs embarassada? Doncs sí. Mira, Eureka! Sí. Déu-n'hi-do, eh? Sí. La dona del Jordi tocant el piano. Sí, sí. Un bombo. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. I a més jo em vaig conèixer amb la meva dona gràcies a... Bueno, ja ens coneixíem i tal, però hem començat a tenir relació gràcies al teatre. El teatre uneix. Sí. El teatre uneix. Molt. Diguem-ho així, el teatre uneix. El teatre uneix. Molt bé, eh? No, però Déu-n'hi-do, eh? Avancem amb el temps. La importància d'Este Frank, d'Oscar Wilde, el 99. Tàlem, de Sergi Belbel, el 2000, van donar pas al projecte, potser, i si m'equivoco com ho digueu, més ambiciós fins al moment. Un musical, Company, de Stephen Sondheim, el 2001. El primer musical fet íntegrament per gent d'Andorra. Heu sigut pioners? Havíeu d'estar avui al programa a explicar-ho, això. Havíeu d'explicar-ho. Pioners. Parlem del musical. Bueno, podem parlar de la sobre si voleu, però parlem del musical, sobretot, no? Com vau viure aquest salt, no? Perquè és un salt important, després de tres obres ja consolidades, saltar al gènere musical. Com ho vau viure, això? Company va estar dirigit pel Joan Anton Reggi, i evidentment el que teníem clar és que necessitàvem una formació de veu de la persona més professional i millor que hi pogués haver al país, no? I ens va acompanyar la Caterine Metayer, ens va estar fent unes formacions extraordinàries, imagina la feinada que tenia, perquè clar, cantar, alguns canten bé, uns altres l'únic que tenim són orelles i unes cordes vocals. Llavors era una mica, pobra, va tenir molta feina, penso que va sortir un musical molt xulo, penso que va ser un musical molt maco, va sortir una obra molt... però ens va portar molta feina, molta feina. Sí. No, jo millor no ho faré. Tens cordes vocals. Sí. Però tenia la Caterine Metayer allà. Diafragma. Sí. Però això és bonic, perquè és un canvi enorme, no? D'haver començat amb teatre, encara que fossin obres d'una mena o d'una altra, era teatre, pur teatre, no? I fer el salt cap al gènere musical no és pas evident, no? Sabeu que moltes vegades es diu, no?, dels actors, quan es dediquen llavors al gènere musical, però que mai han fet musical, diuen, carai, és complet aquest actor, no? Sí, és veritat. Com diguen, balla, canta i actua, no? Mm. En aquest sentit,
vau poder demostrar que també éreu complets vosaltres, no? En formació més dura o menys dura per part de la Caterine i dels professionals que fessin falta, però és un repte. Sí. És un repte. Com ho vau viure? Vau quedar satisfets del l'èxit? Molt, molt. Jo penso que, a veure, el Company per la companyia va ser un punt d'inflexió, perquè veníem de tres obres de teatre, que era pur teatre, la primera dirigida per Roger Pera, la segona dirigida per la Meritxell Roda, i la tercera dirigida pel Joan Anton Recchi, i vam passar de 6 actors al primer espectacle, al segon em sembla que vam ser 8 o 9, al tercer espectacle érem 4, i la veritat és que aquí és on realment vam dir hem de buscar alguna cosa més, no? I a part de decidir-nos per un musical, dirigit una altra vegada pel Joan Anton Recchi, això volia dir ampliar la companyia amb més membres. I aquí és on jo crec que vam clavar el clau perfecte, perquè vam conèixer gent molt, molt, molt bona a nivell professional i a nivell de nous companys dintre de la companyia. No? I a partir d'aquí va ser el primer punt d'inflexió important de la companyia. Després d'aquí vam fer altres musicals, hem anat buscant altres tipus de gènere... I que aquí vau descobrir, potser, ho podeu dir així també, no? que éreu capaços de ser versàtils, no? No només encasellar-vos. Sí. Perquè hi ha moltes companyies, no, això ja és en sèrio, hi ha moltes companyies que s'encasellen, que fan el mateix tipus d'obres, sempre. Que no dic que no les facin bé, les fan perfectes, però sempre fan el mateix. I a vegades a la gent li agrada veure aquella versatilitat, no, dels actors, que igual pots fer plorar, perquè és un drama autèntic, que pots fer plorar de riure perquè ets un pallasso integral, no? I després perquè pots fer un musical. Això dona una versatilitat enorme als actors i la gent els aprecia 10 vegades més, no? I això crec que vosaltres us deu ajudar moltíssim, no? Aquests canvis tan grans. Per nosaltres ha sigut fantàstic. Clar. O sigui, a nosaltres no ens fa por arriscar com a companyia, com a actors. O sigui, a la que tenim un director i ens fa una proposta, perquè la proposta sempre la deixem en mans del director. Ah, vale, no sou vosaltres escollits, no. Sempre ve demà del director. Menys aquesta vegada. Aquesta vegada sí que havíem demanat una comèdia. Vale. Que és un vodevil, comèdia, però sí que havíem demanat que aquesta vegada teníem ganes de fer algo de riure, que el públic vingui allà, passi una estona superagradable i ja està, no? Perquè ara ja havíem agafat una línia bastant sèria, no? Sí. I ara ja teníem ganes de tornar a recuperar l'energia i l'essència. Sí, una mica. Però normalment ho deixem en mans del director. En la que aquell director veu el que té al davant i diu: home, jo m'atreviria amb vosaltres a fer això? Ah, doncs sí, aquella persona. Som-hi. Pues venga. Nosaltres és el que deia abans, les ganes de treballar, de posar-hi temps, hores, il·lusió. Això ho posem a disposar. No qüestioneu mai les decisions dels directors quan us proposen alguna cosa? És que normalment no ens fan una sola proposta. Ens diuen, vale. Això va per aquí, això va per allà, què us sembla? I llavors a partir d'aquí decidim, ho parlem i... Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Però que sí que és veritat és que està molt dintre de l'ADN de la companyia el fet d'investigar dintre del teatre, no? Sí, és veritat. I hem fet doncs comèdies, hem fet més drames, hem fet musicals, ens hem atrevit amb vodevils, ens hem atrevit amb un curtmetratge, hem fet de tot, diferents de coses, tot. Eh? Sí, sí, sí. Lo que a vegades despista una mica el públic, perquè el públic al principi deia: anem a veure la companyia Esgata que ens ho passarem, sí, que riurem, que riurem. És l'encasellament, no? Sí, és el que tenen. Sí. I ja estan ja, dius, aquests són comèdia. Anem a riure, anem a riure. I a vegades els hem descol·locat una mica. Sí. Perquè això és, vols fer la sorpresa i dir: ostres, aquests van a riure, i els hi presentarem una altra cosa. Sí, un drama. Què han fet aquests? La companyia? No, però, mira, ja que m'ho poses bé, de tot el que feu, que ha quedat ben clar que passeu del musical al drama més pur, a la comèdia més divertida i més rocambolesca, amb quin estil us sentiu més a l'est, que es diria en francès, no? Més a gust, més còmodes, no? Hi ha algun que sigui preferencialment vostre? A mi m'agrada molt el drama. M'agrada moltíssim i encara el tinc pendent. I amb lo catxon de què és? Perquè és que jo no me la imagino, de drama. Jo quan la veig és que ja Ric està per telèfon. A mi m'agrada molt. És que Ric està amb els whatsapps, tens. I mira que em diu: aquí no m'hem quedat demà, jo ha, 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 ha. Saps? Jo vaig motivat, ja. Quan m'escriu, jo ja Ric. Doncs mira que en Embolica les fosques tinc un paper més... com més distès, i m'ha costat enganxar-lo, i després m'ho passo bé quan l'estic fent i dic: ai, doncs mira que bé, pots prendre la vida d'una altra manera, saps? No és tot tan dramàtic, però m'agrada el drama. Tu ets la Carol. Sí. Tu ets la Carol. I tu em penso que ets el Coronel. El Coronel. Ah, I no tu, puc saludar. El Robinot. No pots saludar perquè amb la mà ho tens malament. I tu el Robinot, eh? Molt bé, molt bé, ja tenia apuntat això. En parlarem abans de plegar, en parlarem d'aquesta obra, que hem de crear una certa expectació, que sé que ja l'ha hagut. Sí, malauradament,
aquesta campanya de màrqueting d'última hora, s'ha anat a Norris, diu, però... Ara potser sí. N'han encara més ganes. Millor, sí, clar, perquè ara sí. Farem el programa abans, en publicitarem clar. Prou exacte. I que la gent no s'ho perdi. Que no s'ho perdin, en parlarem. Embolic a les fosques, parlem una mica de l'obra, va. Embolic a les fosques, què és? Què és? Com ho podem definir? De què va? T'ho diran més ells perquè jo només faig un paper molt curt i m'he perdut molts assajos. Ja estan més... Ai, ai, ai! És un lío. Però és un embolic. Patatero, no? Sí, ja ho diu, és un lío. Lío, embolic a les fosques. Surten, dius, és un lío, és un... Rius, però com un condenat, i passes pipa. Saps allò que diu la Mireia? Surts per la teatre i dius, que guai. Sí, és terapèutic, no? Sí. Surts, tornes a casa i dius, ja no m'importen sí. Els problemes, estic sí. Tan a gust, no? Sí. He rigut tant. Avui dormiré bé. Sí, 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 sí. Això és com un massatge, no? Tornes bé a casa, no? Allò, sí. No, no. Molt bé, molt bé. O sigui, és un embolic, és un tipus vodevil. És un vodevil, és una comèdia molt divertida, on passen moltíssimes coses, on personatges van evolucionant molt durant l'obra, i on tot passa en una casa i que de cop i volta se'n va la llum, i es diu embolic a les fosques. I a partir d'aquí, doncs, això ens ha fet treballar molt a nosaltres també, el fet de representar un personatge que no hi veu res, però que el públic t'està veient. I tu, amb els altres actors, la relació que tens amb ells és de sentir la veu, de sentir algun soroll i això, però tu no els veus. Sí. I clar, no podem fer l'obra amb els ulls tancats, però has de representar el teu personatge doncs, amb això, amb que no veus res, amb que no pots moure't i has de buscar les coses. I això és una de les coses que sorprendrà el públic, que s'ho passarà molt bé, i a més la trama que hi ha. La trama és una trama molt divertida, que té, molt, que sí. Té molts moments, té molts moments sí. de riure i passar-ho bé. Sí, home, s'ha sí. De dir que ja havíeu venut moltes entrades. Mm. S'ha de dir que ja s'havien venut, malauradament, aquest accident d'última hora. Ho sento molt per tots els que han comprat les entrades. Però no, però tranquils, que d'aquí a la tardor estem amb no res. No l'hem anul·lat, l'hem ajornat. Exacte, està ajornada. Està ajornada. Si s'ha ajornat més, és un tema a tractar, també, perquè s'ha ajornat més, no perquè aquest senyor estigui tan greu que durant 6 mesos no podrà ni moure el braç, no, és que en aquesta casa, santa casa, hi ha tanta activitat, i això ho pots dir tu millor que ningú, perquè a part de ser afectat, més a més és el director, en aquesta casa hi ha tanta activitat que gairebé no hi havia espai lliure per poder fer una representació. Va ser impossible trobar unes dates fins a la tardor. Perquè clar, necessitem muntar escenografia, necessitem una setmaneta. Clar, clar. Entre muntar escenografia, acabar d'assajar i representar-ho. Ja havíem buscat 4 dies. Ja ens havíem anat sí. Reduint a dir escurçat. 4 dies. Sí, sí. Montem, assagem, estrenem i actuem. O sigui, 4 dies encara ho podem fer. I ni no, així. No, perquè... 4 nits les teníem, però al dia passava alguna cosa. Sí. Presentació de la sí. Universitat, sí. Conferència, l'escola francesa, l'escola sí. Andorra, sí, sí. Cada dia hi havia alguna cosa i és per aquest motiu que ens hem hagut d'anar... Doncs... Amb això volia arribar que és el centre cultural més concorregut del país, perquè Renoi, l'activitat que es porta sí. A terme sí, dia sí. Rere dia, amb aquesta santa casa, és increïble. Sí, sí. De fet, nosaltres estem aquí, sabeu tots, que fem el programa el fem a l'Auditori Rocafort, que és el teatre petitet, no? L'Auditori petitet. No? Ells ho fan sempre al Claró, que és on rep molta més gent, és d'aquella forma una miqueta més, mm-hmm. Més a la grega, que dic jo, no? Més clàssica, però fins i tot al petit, a l'Auditori Rocafort, on fem cada programa, cada emissió de l'hora diàmena que es fa aquí, ja està, però sol·licitadíssim. No? És un plaer tenir el plató muntat aquí mateix, no? Però és increïble l'activitat que arriba a tenir, que la gent només ho sap quan vol reservar la sala. Que es dona compte que no hi ha mai sala. És veritat, sí. Això vol dir que es fan moltes coses, moltes. No? Seguim avançant una miqueta. Hem parlat de l'obra que ha tingut més temps. Ai, calla, calla. Que no me'n recordava d'això. Que sé que pel 15è aniversari vau fer una animalada. Una animalada no va ser fantàstica. Però és una cosa molt divertida. Una cosa molt divertida. Expliqueu què van fer aquests senyors i senyores pel 15è aniversari. Pel 15è aniversari van fer... La gran nit, l'obra de teatre dirigida per la Meritxell Duró i la Mai Boncompte. I cada 5 anys, o sigui, el 5è aniversari vam fer una cosa especial, el 10è també, i el 15è, arribava el 15è i vam dir, què fem? I vam fer un sopar especial per tota la gent que el volgués compartir. I era un sopar a cegues. La gent venia a sopar, posàvem un antifaç i passaven tot de coses. La veritat és que va ser fantàstic. La gent que va venir s'ho va passar molt bé. Va ser una experiència diferent i que vam compartir amb tots els components de la companyia Esgrata. Nosaltres vam actuar aquell dissabte a les 6 de la tarda. Vam fer la funció a les 6 de la tarda
i a les 8 ens vam anar a l'Hotel Pol, que ara ja està tancat, jo crec que és l'última gran festa, ja està, s'ha tancat, allà s'ha tancat, ja s'ha fet algo tan gran que ja no es podia fer res més. Havia de clausurar. La companyia es gata per coses aquestes. L'últim muntatge de la companyia a l'hotel. És així. Ha acabat amb el país. Ha acabat amb l'hotel, ja està. I ho vam fer allà, la veritat és que va quedar molt, molt bé. I va ser un sopar que la gent que va venir doncs, en parla, ho recorda. Després el vam tornar a repetir al celler d'Antoni, perquè també la gent ho demanava, que volien viure, que volien... Bueno, i el Ramon Alsassa també estava disposadíssim a fer-ho a casa seva. Molt bé. I el celler va sortir també fantàstic. S'ha de reconèixer que creatius ho sou una estona llarga, eh? Perquè, clar, buscar aquells lustres, no? cada lustre, no? cada 5 anyets, sí. Fem una festeta, sí. No? I buscar coses creatives, divertides, que la gent s'involucri, com si ja fos pròpiament l'obra de teatre, no? Ja no saps on acaba la representació, o si això forma part de la representació, és aquella voràgine, no? Que estàs dintre del context teatral, que la gent hi fascina, no? I amb això també s'us ha de felicitar i s'us ha d'agrair, perquè teniu allò sempre les neurones funcionant, perquè la gent... Sí, bé. Jo crec que tenim un públic, tenim fidel. Gent, sí. Molt fidel, ho sé. I això fa que pensem molt amb el nostre públic. Nostres... Doncs fidel. Això fa que pensem... Sí, o sigui, una cosa és que facis alguna cosa esporàdicament, però com que portem 18 anys d'història, sí. I hi ha hagut gent que ha vist absolutament totes les nostres obres, que s'interessa sempre per la companyia, sí. Es Grata, els mitjans de comunicació sempre estan, sí. Pendents, sí. De la companyia Es Grata, això fa que et sentis com a companyia, que diguis, som algú en aquest país i per molta recolzat. Gent... Sí, recolzat. I per tant tens un deute i quan penses les coses les penses amb molt carinyo, sí. I pensant molt en tota aquesta gent que sempre hi és. Agrair-los aquella, sí. aquell suport incondicional, podem dir així, perquè teniu un suport incondicional. Sí. Jo em reconec un fan vostre, no? De fet, jo em reconec molt fan de la gent que és del país quan tenen formacions al país, no? Perquè a vegades tots... tendim, i això no és una crítica, és simplement un comentari, una petita reflexió personal, però a vegades tendim a idolatrar tot allò que és molt professional i és molt de fora. I al país tenim tan variat i tan bo, que a vegades com la confiança, el tenim aquí, ja aniré, i gent que fan quilometrades per veure teatre fora i no han tingut la vergonya, diguem-ho així, d'anar a veure companyies nacionals com aquesta, no? I això a mi em fa molt mal, perquè jo sempre, des de fa, jo l'any 99 que estic fent tele sense parar, jo sempre he intentat ser un impulsor descarat de les formacions del país, siguin teatrals, siguin musicals, siguin artístiques, en qualsevol vessant. És l'obligació d'un comunicador, és l'obligació d'un periodista, però també la gent del país hem de ser una mica agraïts, i si tenim una companyia de teatre nostra, no, que n'hi ha diverses, no? Però si tenim una nostra, i més l'Aura Diana com aquesta, s'ha de donar recolzament. Jo penso així. Repeteixo, és una opinió personal, però crec que el de casa a vegades ho deixem una miqueta per l'últim moment, sí. I no hauria de ser així, hauria de tenir 10 vegades més de públic que el que ve de fora. D'entrada, per què? Perquè sou de casa, no? I jo penso així, i mira, ja m'he quedat tranquil, si no ho deia, rebentava, i ja està. Però amb això us vull felicitar, perquè teniu, i ho dic perquè jo ho veig, la gent que està al meu voltant, quan us vaig a veure, per exemple, sé que són assidus. Feu el que feu, allà estan. I això és d'agrair, aquest suport incondicional, puguem dir-ho així, no? Sí. Suport incondicional. Això et dona una tranquil·litat, com diguem, no ho estem fent malament. De fet, ens vam quedar parats quan vam ajornar l'obra, de totes les entrades que havia venudes, sí. O sigui, vam clar. Dir, ostres, estàvem a 15 dies vista de l'estrena, I exaurit. I exaurit no, però bueno, feia quasi. Pinta de que algun dia sí. Tindríem el teatre a rebossar de gent, perquè hi havia, el dia de l'estrena estava a tope, el divendres també estava molt ple, vull dir que allò anava que deies, ostres, falta 15 dies i hi ha molta gent que sí. No s'ho vol perdre. Sí. Quan la gent et treu les entrades amb tant temps d'antelació, és que jo no m'ho vull perdre. No? Clar, clar. I diu una altra cosa és que bueno, ja hi vaig a última hora, ja trobaré alguna entrada. Sí, tenen por de quedar-se sense entrada. Però això tanta corren, gent 15 claro, dies abans... Saben que tindrà èxit, no? Sí, clar, és que és això, és que quan la gent compra tan ràpid, quan sí, es posen a la venda amb sí. Tants dies d'antelació, sí. És perquè saben o pensen, si més no, que allò s'omplirà. Sí. I et dona... Una tranquil·litat espiritual, això, no? Sí, on diguem, sí. Ei, no anem per mal camí, no? A veure què fan aquest any. A veure, sí, aviam, sí. Els tenim desconcertats. Sí, sí, sí. L'any passat, ostres, està bé, a veure què fan aquest any. Sí, sí. La fem 18, no? Sí. Ja queden dos pel 20. Sí.
I heu de començar a pensar festa, també. Heu de començar a venir per Ressacón en Las Vegas. Sí. Aquí ho deixo. Ressacón a Sant Julià. Jo ho deixo aquí, ja. Ressacón a Sant Julià. Com queda, això? Com queda? Papulla, ja, papulla. Ja serà el repartit. 20 anys no s'han quedat dia amb una companyia, eh? Déu-n'hi-do, eh? La gent en segueix molt. Home, passen molt ràpid, eh? Aquests dos anys passen molt ràpid, eh? Perquè... Sí, sí. Nosaltres ja fa dos que en fem el programa, o sigui que passa molt ràpid, eh? Passa molt ràpid. Heu de començar a pensar ja amb la festa del 20è aniversari, sigui amb Ressacón o sense Ressacón. Però aneu pensant, eh? Aneu pensant, eh? Aneu pensant. Ara que dius això del públic, també hi ha una cosa que ens ha ensenyat molt també, que nosaltres hem après molt també. Perquè diem molt del nostre públic, el nostre públic, la gent que ens ve a veure, sí, que ens agrada. I sí que és veritat que tenim un públic molt fidel, que ens ha acompanyat doncs, a totes les estrenes que hem anat fent i això. Uh-huh. Però després una cosa que ens ha ensenyat molt és sortir d'Andorra i anar a representar les obres que hem fet en públic de fora, no? Hem estat, sí, a la Fira de Tàrrega, hem estat a Manacor, hem estat a Mataró, hem estat a diferents llocs, no? Que són mentalitats diferents. I aquí és un tipus d'espectador totalment diferent, clar, que no et coneix i que diu, i no té cap referència de tu ni de la companyia, i que gent que també va a veure teatre, que els agrada el teatre... Que... I gaudeixen igual. I hi ha una companyia d'Andorra que està dirigida doncs, pel Roger Pera. Ostres, quan anàvem a Mataró, ostres, la gent deia, a veure què ha fet el Roger, no sí, a veure què fan, clar, aquests de companyies, sí, gata. Clar, l'ha conegut allà, és ell. Sí, clar, el conegut, clar, allà és ell, no? Sí. I després hem estat a fires com la Fira de Tàrrega, la Fira de Manacor, a representar, sí, sí, Andorra també el projecte Alcover, coses que hem pogut anar fent les diferents companyies d'aquí del país, no? Però si més no, ho tinc sempre... I la veritat és que... En cert, vull dir que la gent us ha acollit bé, no? Sempre, molt fora, bé. Sempre, no? Sempre, sí, sí, no és només que tingueu un públic fidel a Andorra, ara ja en teniu també fora. Mm. Bueno, fidels els de fora no ho sé. Bueno, però si més no, ho deixen. Però van venir, s'ho van passar bé i sí, les respostes i les crítiques posteriors van ser molt positives i molt bones. Molt bé. Ara us faig un petit test ràpid. Vinga, va. Penseu cadascun un sol adjectiu per definir, que no sigui el mateix, eh? Tres diferents, per definir la vostra companyia. La companyia és grata. Qui vol començar? El Jordi. Començo jo. Sí, no, t'ha quedat clar, no? Però així tens temps, vinga, vés pensant. Per mi és part de la família, és família. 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 Jo també. Jo, és que un adjectiu, part de la meva vida. Molt bé. Família, part de la teva vida, de la vostra vida. Jo és que estava amb en Jordi, és que és més, o la Mireia, és més, per mi seria amistat. Molt però bé. Amistat, no, molt més enllà de l'amistat, i és algo més. És família, algo més amistat i part de la vostra vida. Però una amistat... Com no és una cosa que et toca, no? Dintre, és una cosa, sí, que... Si no ho tens... Ho trobes a faltar? Més. Més si això, inclús, sí, eh? És com si... Molt bé. Carai, això et donen ganes de formar part de la companyia, eh? Dona... Encara accepteu gent? Encara accepteu gent? Jo m'hi apunto, eh? Jo m'hi apunto. Tres pastorets. Tres pastorets. Tres pastorets. Tres. Mínim tres, eh? Va quedar marcat el pobre home, el va deixar marcat, eh? Però està bé, com molt bé. No, i tant, m'imagino. T'ha de dir com s'omple també cada any amb els pastorets, que es reinventa any rere any. Que no sé pas on arribarem, ni on acabarem. Bueno, passa el mateix amb la passió d'Esparreguera. És veritat. Vull dir que això passa... Són, la Patum. Són bueno, la Patum, clar. Sí, és veritat. Sí, dius, però són aquests... Es reinventen. Però el bo dels pastorets és que és cada any uns pastorets diferents. Sí. Això és el més xulo. No és anar a veure cada any la mateixa obra. Que també és això que dèiem, no, a veure què ens faran aquest, sí, any. No és allò d'anar amb uns pastorets que cada any són iguals, sí, sí, que el Satanàs saps que és aquell que fa 20 anys que, sí, està fent de Satanàs, sí, que el seu fill és el Lluquet, perquè, sí, també porta 20 anys que fa el Lluquet. Sinó que aquí, cada dos anys, en principi, fan canviar de paper, està mig, no?, marcat que cada, sí, dos anys, màxim tres, ja has de canviar de paper. Però hi ha una frase que jo us volia... Vaig llegir una frase que deia sempre, bueno, que diu, vaja, encara avui, Imanol Arias, no?, que diu que els actors no ens fiquem a la pell del personatge, sinó que fiquem el personatge en nosaltres. Què en penseu d'aquesta frase? Us la podríeu aplicar? O no esteu... Jo estic completament d'acord. Perquè ara no me'n recordo quin... Bueno, feia un personatge i em costava molt d'entrar-hi, no? I reflexionant amb el director deia, és que tots som una mica de tot. Llavors, no cal que t'esforcis molt per ser... Busca'l perquè el tens. I tots som una mica... No sé, sí, una, no?, mica boig, una mica còmic, una mica tots, sèrio, una mica dramàtic. Una part, si vols tu, una part assassina, una part no sé què. Ui, tots... on tens tu aquesta part psicòpata? No, parlem-ne. Mireia, parlem-ne. Bueno. Tens una part psicòpata, tu? Explica-ho del meu braç, ara digues la veritat. Va ser tu! Ui, seguretat! No, però és veritat que tots en la vida hem hagut de jugar en diferents moments, en diferents situacions, has hagut de... Ara em toca fer això, pues això, ara em toca fer d'infermera, pues vaig, sí, d'infermera, ara em toca fer de... No sé, no? I has hagut de jugar diferents papers. I és trobar aquell moment i dir, ah, vale, aquest el recupero, no? I el desenvolupo.
És veritat, jo, podíem estar xerrant, jo estic molt content que vinguéssiu avui, de veritat, eh? Estic segur, podem recordar, tenim data ja d'embolic a les fosques? Sí. Podem recordar la data? Mira, ho diguem amb aquella càmera. Digue, mira, Mireia, apa, tota teva. Us esperem el dia 1 i 2 d'octubre. Bueno, pots dir alguna cosa més, ja estàs, eh? Més. Doncs res, que... Sí, acabat la corda. Reprenem l'obra. Diu, veniu, punt, s'ha acabat. Veniu, veniu, perquè reprenem l'obra, reprendrem l'obra amb... Ja teníem moltes ganes, doncs moltes més ganes. Com deia el Jordi abans, hem aprofitat els esdeveniments per enriquir-la i, per tant, evidentment, el dia 1 i 2 d'octubre prometem passar una bona estona amb la companyia Es Grata, amb Embolic a les fosques. Jo us agraeixo moltíssim, moltíssim a tots tres que heu vingut en representació de tota la companyia, que sou sí. Més colla, no? Sí. Però us desitgem un èxit rotund. Que ja no cal dir que us ho desitgem, perquè sempre, el teniu sempre... Cal, entre, sempre cal, sempre cal. Sempre cal, no? Sempre bueno, cal. Llavors direm molta merda, molta merda, molta merda. I no vingueu de groc, ni al públic de groc, ningú, saps? Per allò, diu, jo no soc supersticiós perquè diu que porta mala sort, que si no seria supersticiós. Jo vaig actuar, Vas actuar de groc? Sí, cap problema. Jo vaig actuar amb un vestit groc. Que va ser el dia que portava el patinet ell? No, a la gran nit, el 15 aniversari. Oh, Déu meu. Ah, vale, que no et veia ningú. Clar. No, i tant, perquè vam fer l'obra de teatre. Ah, vale, l'obra. I a l'obra anava amb un vestit groc. Del sopar aquell a les fosques, molt bé, molt bé, molt bé. Bueno, sí, que bueno. Bueno, però l'èxit ja el teniu, ja el teniu, eh? Jo vull acabar amb una frase de Sèneca, que deia que la vida és com una obra de teatre, no és la durada, sinó l'excel·lència dels actors el que importa, no? Avui hem tingut... tres laurodians, tres actors d'una companyia purament laurodiana, tres persones que viuen, que han dit que és família, part de la seva vida, que és més que un club, que sembla el Barça ja més que un club, sí. més que un grup d'amics, que han vingut aquí i ens han demostrat dues coses. La primera, que l'excel·lència la tenen clarament. I segona, la vocació de fer-nos passar bones estones, sigui riguent, sigui plorant o sigui somiant, ho aconsegueixen sempre. Per això tenen la gent tan fidel com tenen després de gairebé 18 anys d'història. No? Gràcies a la companyia Es Grata per haver vingut avui, tant Jordi, Mireia, Sassa, gràcies per haver vingut. M'ho he passat jo molt bé, ha sigut com una representació especial per l'Auradianament, s'agraeix moltíssim. Aquí teniu casa vostra, gràcies. Però no només això, sinó que a part de que anirem parlant, sincerament, ho dic, hem de fer alguna cosa perquè no sé com ho farem, ja aconseguirem més micròfons on sigui, però vull tota la companyia sencera aquí un dia. Perfecte. No sé pas, ja farem una part. És qüestió d'horari. No, sí. És qüestió d'horari. No de voluntat. Tota, fotre alguna cosa divertit, saps? Perfecte. Que la gent conegui a tots els integrants. Fantàstic. I que vegin que la passió que han demostrat aquests tres personatges que tenim avui aquí, que tenim la Carol, que tenim el Coronari, que tenim el Robinot, que els tenim aquí, que falta poquet, que ens anem d'aquí no res, tenim ja embolic a les fosques. Aquesta passió que corre per les seves venes també la tenen la resta dels participants, la resta de membres de la companyia. No? I per això també a vegades sap greu, perquè dius, avui hem tingut... Bueno, el mes passat vam tenir els agents del cos de circulació d'aquí de la parròquia, i van venir tres. Simpatiquíssims, genial, ho vam apropar molt al públic, però a vegades et queda allò com dient, m'agradaria que haguessin conegut els 21, no? Yeah. Perquè és lo just. I aquí sou una companyia que sou una colla, i heu vingut tres superbons representants, tot s'ha de dir, bons amics també de la casa, però que sempre em queda allò, aquella espineta al cor, de que m'agradaria que un dia muntéssim alguna cosa, no sé com, o si no ja anirem nosaltres amb les càmeres quan estigueu fent un assaig, i ja muntarem alguna cosa. Però perfecte. Jo vull a tota la companyia, aquí, al programa més vostre, perquè no hi ha una companyia més laurediana teatral, però tampoc hi ha un programa més laurediar en tota Europa que Laurediana-ment. O sigui que gràcies de veritat per haver vingut. Moltíssima merda, moltíssima sort, i ens retrobem aviat. Perfecte. I nosaltres, com sempre, aquí, ja fins al juliol, ja fins al juliol, el dia 1 de juliol, aquí, fidels. A on? A la vostra, a Lòria TV. Apa, sigueu bons i no us torreu massa el sol.